El títol té una, té una literalitat que impressiona força, perquè parla dels, dels problemes a la inscripció del projecte de reparcel·lació, és un món amplíssim, poden sortir tot tipus de problemes. Havia pensat que per il·lustrar millor per què neixen els problemes, fer unes pinzellades prèvies de les eines en la que surten els problemes. Aleshores, la primera cosa que podíem analitzar, si funciona el botonet, exacte, és les característiques bàsiques de què és un projecte de reparcel·lació. El projecte de reparcel·lació és l'instrument de gestió urbanística mitjançant el qual desenvolupem el sistema que té el mateix nom, el sistema de reparcel·lació. Els trets fonamentals del sistema es fixen a la llei d'urbanisme, els articles 124 i 129, i els aspectes de detall més concrets al seu reglament, el reglament de la llei d'urbanisme, en els articles 170 a 168. És el meu company que arriba justet perquè el sistema ferroviari d'aquest país no és precisament de les millors coses que funciona. Disculpeu-lo. Vale. D'altra banda, el projecte de reparcel·lació, segons el meu parer, és l'expedient més complex tècnica i jurídicament i administrativament de tots els que intervenen en la transformació del sòl. Perquè inclou disposicions tècniques, disposicions molt tècniques i disposicions gràfiques, o sigui, tècniques literàries i tècniques gràfiques, i també inclou disposicions d'una pressió absoluta com són els problemes que analitzarem una mica més tard, de la georreferenciació de l'objecte. Aquesta paraula cal que la tinguem com una mena de tòtem, perquè és la que anirà sortint molt sovint, que és la georreferenciació, molt complex, però que a fi de comptes indica aquella manera de situar gràficament sobre el territori l'objecte jurídic de la reparcel·lació. A la formulació del projecte de reparcel·lació, evidentment, un tècnic de només una formació es trobarà cost per fer-ho. És a dir, normalment intervenen dos tipus de professionals i que depèn de la seva col·laboració el producte surt millor o pitjor. Acostuma a aparèixer un arquitecte, que és aquell senyor tècnic que fa uns dibuixets, uns numerets molt monos, i després els aspectes jurídics que s'han de plasmar sobre aquest objecte, que ho fa normalment un advocat. Amb dos, no només haurien de col·laborar, sinó que s'han de complementar i conèixer què és el que necessita un dels dos perquè el treball sigui adequat. Per tant, els dos han de ser coneixedors, àmpliament coneixedors, de què és un projecte de reparcel·lació. Us ho dic perquè no qualsevol advocat ho fa, no qualsevol arquitecte ho fa, malgrat la seva titulació els habilita amb dos per fer-ho. Després hi ha un altre tema que no és menor, que és que els professionals intervinents en la redacció de l'ordenació del territori, que és el que està executant, o de la posterior urbanització, estiguessin coordinats amb aquests. Ja veureu després perquè us ho dic en casos concrets. És a dir, després d'aquest rotllo més o menys teòric, veurem casos concrets i potser entendreu de per què parlo de que han d'estar coordinats. No és un assumpte sense importància. Finalment, participa una última part, que és la part administrativa, perquè el projecte de reparcel·lació té una qüestió divertida, que no passa en altres instruments, que és la part detectivesca, perquè has d'esbrinar moltes coses. I aleshores, aquesta part detectivesca necessita d'un suport administratiu important. Has de demanar molta informació, recopilar molta informació, analitzar molta informació per poder continuar. A diferència de qualsevol altre instrument, el projecte de reparcel·lació no acaba amb el territori, no acaba amb el paper. No és com un pla d'ordenació que el seu recorregut, com a pla, acaba en el recorregut administratiu. Aproves definitivament, publiques, tens un paper i el pla com a tal ja està acabat.
El projecte de reparcel·lació té la singularitat de que només és efectiu, només desplega totes les... pel que serveix, si arriba al registre de la propietat i s'inscriu. Per tant, aquesta és la seva particularitat. Cap altre instrument d'ordenació o de gestió necessita que faci aquesta altra cosa. I aquí comença el primer dels problemes. És a dir, és un instrument de gestió que desenvolupa una ordenació, però que necessita la inscripció en registre, l'aparició d'una altra cosa, un altre organisme que és el que li dona eficàcia, realment. Sense la inscripció en el registre, el projecte de reparcel·lació és un paper més que no serveix absolutament per res. Vale. Això no és una opinió, senzillament. L'any 2014 es va aprovar, dic, a tall d'exemple, el Reglament de Protecció de la Legalitat Urbanística aquí a Catalunya i l'article 39.1a, en el règim de concessió de llicències en simultaneïtat a les obres d'urbanització, exigia com a requisit previ la inscripció del projecte de reparcel·lació. Tret diferencial del que passava fins al règim anterior al 2014, que exigia l'aprovació definitiva del projecte de reparcel·lació. La diferència és interessant, perquè l'aprovació definitiva es quedava en l'àmbit administratiu, no arribava al registre, i la segona és sortir del cau de casa, del cau de l'Ajuntament, i portar-lo a una altra casa a veure si aquest altre l'inscriu. Això va provocar, us ho dic a títol de curiositat, que en el 2014 molts ajuntaments deixessin de donar llicències d'obres, perquè tenien projectes de reparcel·lació aprovats definitivament, però que no van arribar al registre o no van poder-se inscriure al registre per defectes insubsanables. El projecte de reparcel·lació situa sobre un territori físic i jurídic l'ordenació que fixa el planejament i té també la malestrugança, d'alguna manera, que no pot alterar el planejament que s'executa. Això sembla entenible, no? Que l'instrument de gestió no pugui alterar l'ordenació, però quan l'ordenació presenta problemes esdevé una cosa bastant insubsanable. El projecte de reparcel·lació pot arribar a modificar les entitats hipotecàries del registre. Aquesta particularitat no la té cap pla d'ordenació. Us ho explico perquè situeu que el projecte de reparcel·lació és molt poderós, és un instrument de destrucció massiva, en el fons. Vull dir, pot arribar al registre i destruir tota l'existència registral de les finques fent néixer finques noves, fent desaparèixer finques, fent aparèixer drets, canviar de drets, fent aparèixer titulars. És a dir, és un instrument absolutament perillós en mans d'aprendices de brujo. No és per fer por, però vull dir que s'ha de tractar amb el respecte que es mereix el projecte de reparcel·lació. Penseu que pot arribar a posposar drets de crèdit hipotecari sobre que té un senyor allà, és a dir, posant càrregues preferents, com les d'urbanització. Formalment hi ha dues formes d'abordar el projecte d'urbanització. Una és mitjançant l'agrupació instrumental de totes les finques del polígon i del total repartir-ho, i l'altra és mitjançant la subrogació real de cadascuna de les finques aportades a les finques de resultat. En els dos casos hi ha avantatges i inconvenients. En el primer cas és que l'agrupació instrumental acaba escampant totes les càrregues d'una al conjunt, cosa que és bastant inoperant, i en el segon és la dificultat, absoluta dificultat, de saber quines finques de resultats són subrogades de les finques aportades, quan no és una reparcel·lació mínimament complexa. Segon actor de la problemàtica, el registre de la propietat. Primer el planejament, el projecte de reparcel·lació, el segon és el registre de la propietat. Història molt breu. A mitjans del segle XVIII es crea el registre de la propietat. No és una institució romana, o sigui, és una cosa realment nova. I es crea arran de la creació de la primera llei hipotecària també d'un segle després.
Depèn del Ministeri de Justícia. Això té una certa gràcia. Vull dir que no podem depenir, o sigui, són, les instruccions són a nivell de tot l'Estat. És una institució que dona fe pública dels, dona fe i pública als drets reals incitibles sobre entitats hipotecàries. La idea és protegir a un tercer sobre els drets que es puguin inscriure allà i, per tant, la seva funció principal és assegurar la seguretat jurídica sobre el tràfic immobiliari. Però també admet inscripcions d'altres coses, per exemple, arrendaments, resolucions judicials, actes administratius, garanties hipotecàries que no són pròpiament les anteriors. Tot document que hagi de poder accedir al registre ha de ser un document amb naturalesa pública i a demanda de l'interessat. I la decisió de com i quan s'inscriu, o el quan i el termini, evidentment, és del registrador. El registrador és una persona que agafa aquest document, el qualifica favorable o desfavorablement i procedeix en conseqüència. El registrador, que organitza al seu gust la seva oficina, es nodreix econòmicament d'uns arancels que són publicats també per tot l'Estat espanyol i per tant cada acte està subjecte a un preu, no és un mercat lliure. Simultàniament, en el mateix ordre de coses, el registrador respon personalment de les errades, dels perjudicis que hagi pogut cometre per una inscripció o una no inscripció d'un acte administratiu. Per tant, acostumen a ser persones molt sensates, molt informades, molt raonables i molt responsables, perquè tot el que hagi pogut fer malament, al final serà ell qui en respongui. Conseqüència de la barreja de la responsabilitat personal del registrador amb el seu propi caràcter individual, és a dir, com és ell, resulta que cada registre és un món. D'aquí que els problemes que ens podem trobar en un registre o en un altre puguin ser molt diferents. Hi ha registradors de tot tipus, com a la vinya del senyor, ai de todo. Hi ha gent molt col·laboradora, hi ha gent poc col·laboradora, hi ha gent més poruga, hi ha gent més tirada per delante, ai de todo, ¿vale? Si no estàs d'acord, sempre pots demanar una qualificació al registrador o anar a la Direcció General de los Registros y Notariados, o com es digui ara, que té un altre nom, Direcció General de Seguretat Jurídica i Fe Pública, i aleshores anar amb el teu projecte de reparcel·lació i discutir que per què no s'inscriu, quina part no s'inscriu, o per què no està ben ajustat a dret, segons ell, aquella part en concret. Això que es pot dir del registrador es pot dir del seu personal, perquè al final de comptes el registrador és el cap d'una oficina el que t'has d'entendre amb administratius, amb oficials i amb gent diversa a l'hora d'obtenir informació. La relació pot ser molt cordial, no tant, fluida o no tant. Una particularitat, al meu entendre, especialment conflictiva de tot el sistema, és que la inscripció al registre és de caràcter voluntari. És a dir, els actes que es poden inscriure, o sigui, el registre no s'ha d'acudir obligatòriament per inscriure qualsevol dret real. Això a nivell personal. Mentre que, en canvi, el projecte de reparcel·lació sí que ha de passar obligatòriament per aquí. Això és un problema, com podeu comprendre, d'una certa transcendència, perquè si el senyor A ha decidit no inscriure la seva propietat en el registre de la propietat, el projecte de reparcel·lació, en canvi, l'inscriurà sí o sí. I aquest conflicte jo no veig que hagi estat solucionat més que per la via del no conflicte, que és el que passa. És a dir, ningú sembla molestar-li i sembla que sigui una cosa de tràfic habitual, però no és obligatori, això s'ha de tenir clar. I sempre se m'havia acudit una reflexió, si més no curiosa. És a dir, si un inscriu un dret voluntàriament, podria arribar a desinscriure el dret? O sigui, de la mateixa que el meu acte de voluntat és anar al registre, podria dir-li, senyor registrador, qui té-me vostè d'aquí? Bueno,
Això us ho deixo per, com a discreció, més que res. Tradicionalment, l'instrument habitual per accedir al registre ha estat una escritura pública autoritzada per notari. Inclús hi havia molts registradors que a l'hora d'inscriure un projecte de reparcel·lació fugien de les certificacions administratives i de vegades et demanaven que la pròpia reparcel·lació es formalitzés amb escritura pública. Realment amb una certificació administrativa és prou, és suficient document. Però això també dona a pensar d'uns dels problemes que ens anirem trobant, que és que les escritures són documents escrits. Són documents que tothom sabem, que un escriu amb un Word o en redondilla, però són coses escrites. Que quedeu-vos amb el tema escrit, el tema literari. És a dir, són descripcions escrites de fets que tenen transcendència real, però real sobre fets reals. Els fets reals, que és una parcel·la real, són finques materials, no són descripcions literàries. Aquí arrenca una bona part dels problemes que mirarem una mica més tard. Així, de vegades, les escritures públiques incorporaven planets, dibuixets, al final, per identificar del que estaves parlant. Hi havia un senyor que comprava una parcel·la i deia, està al carrer del Sol número 27 i és tanto, por tanto, por tanto, por tanto, al final, per identificar-la d'una forma clara, introduïen algun plànol topogràfic a darrere. Però el plànol no deixava de ser un dibuix escanejat, és a dir, una imatge. No era més que la transcripció de la imatge, però aquell plànol no estava incorporat a cap altre lloc. O sigui, dit d'una altra manera, podies agafar el plànol i difícilment podies identificar en el territori la parcel·la, si no tenies un altre plànol molt més gran on per saber on estava aquella parcel·la. Per tant, com que el que és inscriptible era la translació literària de l'escriptura, el registrador feia una transcripció i de l'escriptura tornava a escriure la descripció de la finca. Però dintre d'allò, a part de guardar la còpia de l'escriptura, no està el dibuixet de la parcel·la. És a dir, quan demanem una nota simple, no surt un dibuixet de la finca, surt una cosa escrita. Això dificulta molt per saber de què estem parlant. És la translació d'un dibuix a una descripció. Això sempre dona un munt de problemes. A partir de l'any 97, les normes per inscripció d'actes de naturalesa urbanística en el registre autoritzen l'arxivament del dibuix, però actua a moda d'il·lustració, no actua a moda de res més. Ui, sempre vaig al revés, eh? Ja està. En resum, que la descripció d'una finca, que podia ser fàcil a partir d'un plànol, esdevé una tasca reinterpretativa que implica traduir a lletres un dibuix. I això és difícil i és problemàtica alhora, sense menysprear les errades possibles en la transcripció. Això ha continuat imperturbablement en l'últim segle i mig, fins que l'any 2015, i aquesta és la gran novetat, es va introduir la possibilitat d'inscriure directament documents gràfics. No imatges, sinó documents gràfics. I documents gràfics que no estaven suportats en programes de text, sigui literari o sigui amb imatges, sinó directament en un programa gràfic. Era la famosa georreferenciació. És a dir, ara és possible inscriure només, o de forma aïllada, diguem-ne, la part gràfica de la descripció de l'immoble. I això amb un programa que ja no és de text, és un programa gràfic, de gestió gràfica. Això és un canvi radical, perquè passa de voler explicar el món a partir de la literatura a poder veure el món directament sobre una base gràfica que a més pot tenir una capa d'una ortofoto o d'un plànol topogràfic en el que puguis veure tranquil·lament, aleshores sí, amb total precisió, on està aquell element.
I això també dona que aquell, amb les eines informàtiques que tenim ara, dona que aquell dibuixet pugui estar coordinat amb altres bases gràfiques que donin altres tipus d'informació, per exemple les cadastrals, per exemple les alfanumèriques de titularitat, per exemple els sistemes de GIS dels ajuntaments, moltes altres coses. En aquest cas, la tècnica ha vingut a ajudar-nos. Està bé. El que passa és que la pròpia tècnica és la que ens posarà tots els problemes que veurem a continuació. La confiança en la tècnica és una natural, és una característica de la nostra societat. La confiança il·limitada pot donar lloc a situacions indesitjades. Perquè en les últimes modificacions de la llei hipotecària sembla que se li doni prevalença a la representació gràfica més enllà de la descripció literària. I això fa un tomb absolutament en el que teníem abans. És a dir, en casos de discrepància entre la documentació gràfica i la literària, preval la gràfica. No és exactament així, no estic parlant així a nivell absolut, però ja veureu per què us ho dic. L'article 201 i els 203 de la llei hipotecària, a partir de la reforma que està practicada l'any 2015, s'admet la variació en la cabuda de la finca, o la descripció de la finca, a partir de que s'aporti sempre dintre d'un percentatge i a criteri del registrador, i sempre que no admeti dubtes, i sempre que ningú suposi de manera fonamentada, però a partir de que s'aporti la documentació gràfica. En un exemple fàcil, si la finca inscrita deia que tenia 100 metres quadrats i de la documentació gràfica que jo puc aportar resulta que té 105, el registrador em la canviarà i posarà 105. Per tant, són dos documents, els dos igualment vàlids, l'un podria ser una escriptura i el segon serà una certificació cadastral i evidentment se li està donant prevalència a la certificació cadastral com a document. Els dos articles que us he esmentat, el 201 i els 203, és per la modificació d'entitats hipotecàries. D'altra banda, el 199, el que sí parla és que es pot presentar com a complementarietat de la inscripció literària. Això és la situació ideal. Un inscriu un immoble en el que està descrit gràfica i literàriament de la mateixa forma. Perfecte. El problema de la descripció tal com la teníem ara, de la descripció literària, és la manca de precisió de la mateixa, podem veure algun exemple ara també, i també de la manca de descripció respecte a la real, sigui volgudament o sigui accidentalment. És a dir, com a declaració, la declaració que feia el titular davant un notari dient mi finca linda con no sé quién, doncs això quedava fixat en el registre per sempre més, i la superfície que declarava podia ser una superfície ajustada a la realitat, podia ser-ho, però podia no ser-ho, i podia no ser-ho per equivocació, i podia no ser-ho perquè volia ocultar part de la seva superfície efectes fiscals o efectes, vés a saber què, és que la gent té les seves idees. Ara això no seria possible, perquè acompanyat de la descripció gràfica ja se sap quina superfície és i on està situada i amb qui limita aquella finca. Però això és el que crec que ocasiona tots els problemes que vindran a continuació, que és que estem duplicant la informació. La font de la informació està duplicada. En aquesta modificació de la llei hipotecària del 2015 es va posar com a titular, com a leitmotiv de la modificació, la coordinació registre-cadastre, en el que s'entenia que la base cadastral, la informació cadastral que proporcionava el cadastre, que era bàsicament gràfica, aquella base era l'Evangeli, i sobre aquella base gràfica s'havia articulat tot el cadastre. I resulta que el registre fa seva aquesta informació, però la incorpora com a seva. És a dir, el que jo crec que és un problema és que no es remet al cadastre per obtenir informació, sinó que l'agafa com a seva i la incorpora.
És a dir, agafo però la copio aquí. És a dir, és el clàssic problema jurídic de copiar la llei en comptes de fer referència a la llei, perquè quan la copies passen coses. Passen coses perquè els mecanismes que fan servir els dos no són els mateixos i la finalitat de cada registre són diferents. I a l'incorporar-lo de forma automàtica surten inconvenients que analitzarem. Perquè jo crec que la forma més adequada de fer-ho això seria que el registre es limités a fer la funció per la qual va ser creada, que és la de publicar els drets, l'abast, el titular, la procedència, les circumstàncies, però no definir l'objecte del dret. El definir l'objecte del dret és quan hi ha un problema. És a dir, no entenc per què no es deixa que el cadastre, per exemple, el cadastre o qui fos, parlo del cadastre perquè és la institució que tots coneixem, però que hi hagi algú que pugui definir l'objecte del dret i que el registre només inscrigui les titularitats i les càrregues sobre el dret, però no defineixi el dret. És a dir, no necessito duplicar aquesta informació, no necessito que la mateixa parcel·la estigui en el cadastre d'efectes fiscals i en el registre d'efectes jurídics. Necessito només un lloc per saber aquella cosa. Aquella parcel·la, aquella finca, existeix un cop a la realitat. I quan hi ha dues institucions que la defineixen alhora, copiant, de vegades entren en conflicte, i en conflictes irreductibles. Contràriament, el cadastre, per exemple, si és el cadastre, podia definir la parcel·la perfectament i quedar-se aquí, sense dir res més. Els drets ja estarien inscrits en el registre. Si canvien coses en el registre, no hauries de canviar la parcel·la en el cadastre. Si canvies la parcel·la en el cadastre per ajustaments topogràfics, no hauries de canviar els drets en el registre. En canvi, ara està tot barrejat. Que el cadastre tingui una naturalesa bàsicament fiscal no invalida perquè l'objecte pugui definir-se amb el cadastre. Com a exemple, en el registre ara, que tot eren com a papelitos escritos, ja totes les finques tenen un codi registral únic que permet la seva identificació més fàcil que no allò del registre de la propietat tal, llibre tal, finca no sé quant, és a dir, un codi registral únic. També, si això s'aconseguís, que aquest codi registral únic fos vinculat a una referència cadastral única també, tindríem l'objecte perfectament definit. És més, el codi registral únic i la referència cadastral hauria de ser la mateixa cosa, perquè són dos números alfanumèrics que defineixen el mateix objecte. I jo amb un número en tinc prou. Jo com a operador jurídic necessito només saber de quina cosa estem parlant. I aleshores amb aquesta cosa em dona igual que li llamen Paco, que li llamen Pepe, però que li diguin una cosa. Com veieu, hi ha dues mecàniques diferenciades encara, que és que els registres donen un codi registral per la seva finca i has de vincular-lo a una referència cadastral. Això continua sent un entrebanc. Jo confio que en anys propers això s'acabi lligant amb una sola manera d'identificar l'immoble en el món real. De fet, si us ho pareu a pensar, ara amb els mitjans que hi ha, quan un defineix una finca, tota la literatura clàssica que deia calle de no sé què, fachada 25 metros, a 12 de fundària, límit a l'esquerra amb el senyor A, tal, tot això ara, si només amb la referència cadastral tu pots estalviar, perquè sap perfectament la situació de l'immoble, els límits de l'immoble i la superfície de l'immoble. Inclús pots obtenir les coordenades UTM, les coordenades referenciades de tot l'àmbit aquell. I la descripció literària, doncs això, sembla molt bé per un llibre, però té aplicació pràctica escassa. Un altre font de problemes és que en el registre de la propietat no estan inscrits els béns de domini públic. És un problema clàssic, és a dir, ara s'estan inscrivint, però la majoria no hi consten. Els camins públics no consten inscrits, ni els carrers, les carreteres, els recs, els torrents, els rius, les rieres i tal.
però no només aquests històrics, que tothom entenia, bueno, clar, no està inscrita la via Augusta, vale, perfecto, però és que tampoc estan inscrites les autopistes, ni estan inscrites les carreteres, ni estan inscrites els ferrocarrils, ni estan inscrits l'AVE, no està inscrit res, i estem parlant de temps relativament moderns, us asseguro que l'AVE no està inscrit. I clar, això al final, quan fas una reparcel·lació que et trobes, ja no dins, sinó a les vores, amb alguna d'aquestes coses, vés a saber com tu peles d'una cosa que no està inscrita i que la realitat registral es correspon a una foto del passat que no té res a veure amb l'actual. O sigui que quan comencem a fer una reparcel·lació, la primera cosa que hem de fer és identificar les finques que estan incloses aquí, perquè si no mai obtindrem el conjunt ni una qualificació positiva del senyor registrador. I una d'aquestes operacions prèvies que s'han de fer és immatricular tots els béns de domini públic. Alguns ho fàcilment identificables. La majoria es fan com per diferència. Camins públics inclosos al sector del polígon tal, vale, però altres no són tan fàcils de fer. Perquè uns són de procedència immemorial, però altres han estat expropiats. Vull dir, el títol d'inscripció d'aquests béns no és el mateix, ni la naturalesa és la mateixa. És a dir, no serveix dir béns de domini públic, alguns estan afectats a un servei en concret. Els camins públics es poden immatricular tots en conjunt i queda com molt mono. Però les autopistes, hi haurà un senyor que les ha expropiat i el seu títol expropiatori serà el que li doni aquesta afecció, i el títol vés a saber si el trobes, perquè el tindrà, no sé, el Ministeri de Fomento o qui li hagi donat, i tot això ho has de fer prèviament per definir l'àmbit. Altra font de problemes és que alguns dels titulars d'aquests béns de domini públic són reconeixibles i saps qui és. Altres pots suposar qui és el titular, però i altres els has d'atribuir al servei que estan prestant. Però hi ha uns que donen dret a aprofitament i uns altres que no donen dret a aprofitament. La regla general seria que no donen dret a aprofitament mentre siguin substituïts per sistemes que donen el mateix servei en l'ordenació que estàs executant. Però no obstant això, hi ha alguns casos, els casos d'escreix que donen dret a aprofitament, o aquells que han estat obtinguts per expropiació. Per tant, necessites saber la titularitat i la forma d'adquisició de cadascun d'aquests béns, i en el cas que hagin estat fets per expropiació, en quina mesura el bé és substituït i en quina mesura el bé s'ha de desafectar del servei públic pel qual va ser expropiat per incorporar-se al sector reparcel·latori amb aprofitament. Sé que el discurs és una mica complex d'articular. He articulat la meva intervenció només en quatre parts. Hem acabat dues, que són les parts més teòriques, i ara anem una mica més al gra. Després us agrairia, perquè suposo que és la forma més fàcil d'entendre's, que a partir d'aquí, que tothom de tenir experiències sobre el particular, doncs que podem comentar quins casos ens hem trobat. A partir del que jo us explicaré algun cas. Bueno, tot procés reparcel·latori comença per saber l'àmbit, o sigui, hem de definir l'àmbit del planejament que s'executa per identificar quins béns estan aquí dintre. És una tasca de detectius, directament de detectius, i és habitualment la que consumeix més temps i és la que dona lloc a més errades. És realment casualitat que surti bé això, sobretot en territoris rurals, és a dir, a la ciutat on no hi ha plusvàlues immobiliàries, evidentment la gent acostuma a ser bastant més curosa de la seva propietat i tothom sap que és de l'A, del B, d'aquí, allà. Però en el camp allò mires i les vinyes no responen a res, per més que li preguntes. Saps per on comences? Doncs comences per l'única informació que tens a mà, que és el padró de l'IBI. Comences pel padró de l'IBI,
Comences pel padró de l'IBI, dius a veure quanta gent hi ha aquí dintre, que són els que paguen impostos, doncs els propietaris. Del padró de l'IBI continues tirant el fil enrere per veure aquest padró de l'IBI es correspon a les finques cadastrals, i aquestes finques cadastrals acaben composant com un mosaic, que van omplint els forats de l'àmbit de planejament. I els forats que no aconsegueixes omplir doncs acostumen a ser terrenys públics i gent variopinta, que pot ser de tot tipus. Penseu que aquest país va patir una guerra civil no fa tants anys i molts registres civils de la propietat van desaparèixer, i almenys la informació gràfica. Molta gent va haver d'emigrar i van patir usurpacions directament. Vull dir, de vegades no és fàcil saber una propietat en concret de qui és. Quan tot això falla, has d'acudir a preguntar a la gent. Res més. Preguntes a la gent i dius si aquest trosset de qui és, i a veure si sap si té el telèfon del fill de la senyora o qualsevol cosa. Si no aconsegueixes això, no pots donar el següent pas, que és en el registre de la propietat per demanar la certificació de titularitat i càrregues que fa falta per començar el procés reparcel·latori, per afectar totes les finques al sistema. Però al registrador li has de dir abans quines finques registra els sons. Has d'anar amb un llistadet i li has de dir és esta, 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 esta. Abans les has d'haver d'identificar. I per tant has de casar la realitat que tens a mà, el territori que tens a mà, amb les fonts d'informació que tens a mà, que és IBI, cadastre i la informació ciutadana, amb una realitat registral que només són números de finca i descripcions que no quadren per res, òbviament, amb la realitat. O sigui, quadra és casualitat. L'article 131.2 del Reglament de la Llei d'Urbanisme obliga els particulars a prestar col·laboració. Ja us dic que no col·labora ningú. O sigui, en teoria, quan tens localitzat un titular, li dius, escolti, porti'm vostè els títols del que conegui, les seves... Per un que ho porta, Déu no. Arribats a aquest punt d'haver tret aquesta informació, hem d'adequar aquesta informació a la realitat. O sigui, ja hem esbrinat que la parcel·la és del senyor tal, i ja hem esbrinat que aquella parcel·la és la finca tal i que diu el registre que és d'aquesta manera. Però resulta que en la realitat no ho és. Aleshores, la primera cosa que s'han de fer després d'aquesta és adequar tota la informació a la realitat. Per tant, redescriure totes les entitats de forma que siguin d'acord amb la realitat. Perquè del que estem parlant, i això ja no només és per sentit comú, també és per disposició legal, és que el que estem reparcel·lant és la realitat, la realitat física, no la realitat hipotètica. No? Això us ho dic perquè és una font de problemes normalment, font de problemes, que costa explicar-li molt als propietaris. Quan un propietari ve amb un paperet, és una història que suposo jo, que jo no sé si és per manca de cultura jurídica, que també, o és per un problema de les pel·lícules de Hollywood, però és que venen amb una escritura i diu és que mi escritura dice. I clar, su escritura dirà, però la realitat és una altra. I aleshores aquesta discordança entre el paper i la realitat de vegades a la gent costa que ho entenguin, perquè també tenen les seves pròpies teories conspiratives sobre que algú li ha tret alguna cosa. Això en el cas de que tingui menys. En el cas de que tingui més no passa res. Senzillament, la meva escritura estava equivocada. No passa res. Però has de fer tot aquest exercici. Has d'agafar tots aquests papers que en teoria un guarda a casa seva com si fossin això, la Bíblia, mi escritura, i resulta que en la realitat aquella finca no és tal com diu la seva escritura, és una altra cosa. Trencar això és un problema habitual en les exposicions públiques, sobretot a l'aprovació inicial de la reparcel·lació, que és quan tothom ve, és que s'ha equivocat. Vale. Aquí, a partir d'aquí ja tenim això, comencen els problemes amb el registre. Jo els he posat a forma de catàleg, intentar ser sintètic, de catàleg, perdona, de decàleg.
que són els següents. Primera, insuficient descripció del bé que no permet identificar-lo. Vas al registre, mires la descripció i no saps de què està parlant. La primera. La segona, la descripció si s'entén, però resulta que els límits que publica són amb gent que s'ha mort fa 4 generacions, no els coneix ningú, o que fa la descripció amb unitats de l'any de Napoleó. I finalment, el remat és quan s'equivoquen, estan desnortades en el sentit estricte de la paraula, és a dir, que el nord està en un altre lloc. Això encara és pitjor, perquè com que aquesta ment científica diu bueno, el nord no ha canviat nunca, de moment, doncs el nord cap aquí, doncs no, el nord està en qualsevol altre lloc. Entre altres coses, perquè quan fan aquesta descripció, que us ho deia, literària, sobre com a molt un plànol que estava enganxat allà, de vegades la persona no limita just amb el nord, de vegades limita en el nord-nord-oest o amb qualsevol altra cosa. Per tant, l'oficial que escrivia era capaç de dir que era l'est i es quedava tan panxo, però a l'hora de col·locar-ho tu no hi ha forma. Problema 3. Les dobles immatriculacions. Les dobles immatriculacions és aquest supòsit que es dona quan resulta que el mateix objecte té dos titulars. Dos titulars que pensa que tenen dos objectes diferents. O sigui, quan un senyor va a veure la seva parcel·la i es troba un altre senyor a la seva parcel·la. Això sembla que no pugui ser, però és més habitual del que us creieu. Vull dir, perquè sobretot en els processos de... que va patir aquest país a partir dels anys 60, de les urbanitzacions de baixa densitat. Com que les finques rústiques sobre les que feien aquestes urbanitzacions ja estaven descrites d'aquesta manera tan barroera, podies segregar una parcel·la d'una finca rústica i d'una altra finca rústica, el registrador no s'enterava de res, i com que les segregacions es feien de dues matrius diferents, s'inscrivien les dues parcel·les de resultat, però físicament aquelles parcel·les eren la mateixa parcel·la. Qualsevol que s'hagi dedicat o tingui una mínima experiència en la gestió d'urbanitzacions amb dèficits, les de Catalunya, veureu que això és un problema absolutament habitual. De totes formes, alguns dels problemes tenen solucions fàcils. Aquest, evidentment, que vagin al jutjat i ja se les apanyaran, per exemple. Problema 4. Càrregues no extingides. Càrregues en una finca hi ha de tot. Algunes es poden extingir per caducitat de l'acció, per prescripció del dret, per manca d'objecte, per confusió, casos de servituds, coses d'aquestes, no? Però la majoria caldrà conservar-les i traslladar-les a les finques subrogades en la reparcel·lació per subrogació real. Per tant, els titulars d'aquestes càrregues han de formar part del projecte reparcel·latori, no només els titulars de la propietat, sinó els de qualsevol càrrega real. Això també sembla com normal dir-ho així, però en els processos de transformació bancària que últimament ha patit aquest país, és difícil saber al final quin és el Banco Mare Nostrum o el Banco no sé què i qui se l'ha quedat i qui l'ha absorbit i on ha parat la punyetera hipoteca del fons voltor del no sé quantos. O sigui, no és senzill identificar el titular del dret, que a més són entitats que estan doncs, en el passió de la castellana, no contesta ningú, no interessa un pepino. Vull dir... bueno, un cas singular d'aquestes afeccions són les, d'aquestes càrregues no extingides són les afeccions fiscals. Les afeccions fiscals, jo els tinc un carinyo especial, perquè en realitat és com una malfiança de l'administració pública que els valors declarats per inscriure siguin els que tu has declarat, el que tu has publicat, i aleshores et diuen, bueno, si jo en el termini de 5 anys faig una valoració alternativa i resulta que és diferent, doncs mira qui queda afectada aquesta finca. Però és clar, com a afecció és curiosa, perquè estàs parlant d'una hipòtesi futura, una eventualitat futura que pot donar-se o no, que es faci la comprovació de valors, i que pot donar o no diferent, i que pot donar lloc a un procediment o no, i que pot donar un pagament o no a la que respongui la finca. Però mentrestant tot això passa, les finques estan carregades amb 5 anys, i basta
que tinguis una afecció fiscal amb un conjunt reparcel·latori en el que hagis decidit fer-ho per agrupació, a la que totes resultin afectades. Per tant, no és un tema menor i no, jo no he trobat almenys forma de treure-la parcialment. Al final t'has de discutir una mica amb el registrador perquè faig amb l'afecció fiscal. Problema 5. Finques no inscrites. Ja ho hem dit abans, la inscripció és voluntària. Si el particular no va voler inscriure la seva finca, no va fer res de raro, però no està en el registre. Ja et queda un foradet allà. Un foradet que has d'inscriure tu. Problema 6. En aquest cas serien obres noves no inscrites. Això també és absolutament freqüent. Resulta que aquella casa no està, no consta. Bueno, com que no és obligatori. Problema 7. La no inscripció dels béns de domini públic. Suposem un cas. Hi ha una carretera que fa un projecte d'expropiació, expropia un tros de terreny, fa la carretera està en execució en marxa, passem tots cada dia, no passa res, i ningú discuteix que allò és una carretera. És a dir, per tant, diu, i per què vaig a inscriure'l? Si ningú em discutirà la titularitat de la carretera. Vale, perfectament. Però resulta que després ve el cadastre, que és el que ara hem dit que té aquesta mena de nota de prevalença sobre les coses, i quan fa la foto de la carretera el que veu és l'asfalt, la vionda, els talussos com a molt, i una tanqueta perquè no entrin els senglars. I diu, d'on va la carretera? De la tanca a la tanca. Però resulta que el que ha expropiat 5 metres més cap aquí i 5 metres més cap allà, per exemple, perquè té una via de servei. Però a l'hora de fer la delimitació cadastral, limita per la tanca. I resulta que després el propietari, el que tu estàs considerant com a propietari, limita a partir d'aquest canvi de servei. I queda un tros que no sabes de quin és a l'hora de dir què. Això és el problema, després veurem com solucionar-ho. No? També pot passar molt sovint en aquest cas que hi hagi una desafecció del servei públic, perquè un fa l'expropiació d'acord amb un projecte executiu de la carretera, del tren, del que sigui, però a l'hora d'executar-ho, el tio de la retro, que no és una màquina, s'equivoca una mica i va un pam cap a la dreta, un pam cap a l'esquerra, surt un problema geotècnic, surt qualsevol cosa. Conclusió, que no s'executa mai exactament com estava projectat. I per tant, l'afectació real de la carretera mai és exactament la que s'havia proposat. Però com que ningú dona un pas més, l'única cosa en la que comptem és el que un preveia que era. Això és el problema 7. Problema 8, que el titular sigui incorrecte. Gent que no accepta la seva herència, per exemple. No accepta l'herència i, per tant, surt allà un mort i, clar, notifica un mort després que li facis una adjudicació, és un problema. I de vegades queda una mica entre curiós i patètic, de dir, titular i tal, herència decente de la senyora tal, fallecida en l'any 1827. Si tothom sap que està morta, ella i l'altra, i l'altra, i l'altra. Però és el que consta en el registre. Problema 9 i penúltim, la manca de la constància de la referència cadastral. Majoritàriament les finques no tenen assignada com a la part descriptiva de la inscripció se corresponde con la referència cadastral tal. Això és molt útil a l'hora d'identificar-lo, és cert. I pot ser absolutament desastrós en el cas que el cadastre hagi canviat, perquè canvia el cadastre. I problema 10 i últim, que és la descoordinació, sense servir la mateixa paraula, entre el registre i el cadastre. A partir del 2015 es presumia que s'havia d'anar cap a aquesta coordinació, però en realitat hi ha una enorme descoordinació entre el registre i el cadastre. Les errades cadastrals són notòries, no cal fer un seminari, són notòries. I aleshores el registre en teoria presumeix de veracitat en moltes coses. Està publicant drets de molta transcendència econòmica sobre un objecte que si l'estàs fonamentat en una informació cadastral que ja saps que és errònia, el problema ja, o sigui, ja saps que l'estàs liant fent aquesta cosa.
Bé, aquí teniu dos exemples reals de dues inscripcions. Aquí teniu dos casos reals de dues inscripcions en el registre de dues finques, perquè veieu mínimament què és el que pot passar. A la primera, heredat, denominada tal, situada en el término, constituïda per una extensió de tierra que comprèn de vinyedes, campos, no sé què, rocal, dentro de les quals hi ha tres cases de labor. Tres cases de labor són tres masies enormes, eh? Tres cases de labor que no estan descrites en absolut, com bodega, lagares, corral, altres dependències de labranza, d'extensió 49 mojades, dos quartos i dos mundines. Sí, clar, evidentment pots acudir a la Wikipedia, a veure això com es tradueix i tal, però la precisió ja veus que difícil. I després, linda, en conjunto con bosque, por oriente, por mediodía con bosque. Y tierras, por poniente con viña y bosque, y por norte con bosque. A veure, doncs algú vagi i la col·loqui sobre el territori. No tens ni punyetera idea. La segona encara és pitjor, segur que són casos reals, eh? Sobretot, o sigui, totes. Una peça de terra situada en el terme municipal de A, la partida anomenada tal, de 38 jornals, aquí sí que deia equivalentes a 1.860 metres quadrats de sembradura, vinya, tal, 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 tal. I diu, limita amb fites al sud amb terres de la mateixa herència, línia divisòria del terme, de B, i a l'oest per tal i altres coses. Continua l'escriptura dient: la finca descrita està en realitat en el terme de B i no en el de A. I en realitat, segons dades cadastrals, té 434.000 metres quadrats. Això no és declaració del titular, és la informació cadastral. O sigui, va l'home, demana una certificació cadastral, va al registre i diu: esto que usted dice, que és A i 1.800, està en B i 434.000. Encara no se n'han sortit, això també us ho dic, s'ha quedat aquí. El registre ha dit que no lo veia claro, claro, no, sí, sí, claro, no. A més, són dos registradors, per més inri, són dos registres de la propietat diferents. Bueno, és un cas que sí, sembla hilarant, però us podeu suposar que el pobre home de la segona no sap què feia. Sí, és que això són lius meus. Mireu del que estàvem parlant dels problemes, del decàleg de problemes que hem estat mirant abans. Això no es tracta d'una reparcel·lació de la setmana passada. Mireu que en color rosa estan marcats el que diu el cadastre que són camins públics. I a veure si li trobeu alguna mena de lògica, perquè hi ha camins públics, ara no sé si puc, sí, hi ha una part allà dalt, no sé si es pot veure, un camí públic que va de res en res i que té forma com de boomerang. Sí. No sé, pensaven que això del làser funcionava, però no, estàs passant fulles. Vale, espera. No passa res. La tècnica ens ajuda, col·loquem aquí. Bueno, no en fem. Bueno, aquest és un exemple, és a dir, les finques cadastrals estan delimitades en color lila i entremig veieu que hi ha uns quants camins que el cadastre diuen que són públics. Això és la informació amb la que parties a l'hora de definir les finques aportades.
discussió, una, que t'has de plantejar com a redactor, els camins de veritat són públics o això no són camins públics? És més, són camins, perquè quan veus la realitat topogràfica, doncs tampoc, de vegades són entares de vinyes per tombar el tractor, vull dir, bueno, però perquè veieu que això és el pan nostre de cada dia. I les administracions és obligatori que tinguem un inventari de camins i que... Aquest. Tots. No, però dic aquest inventari. Vale. Vale. El que, ampliant el que hem dit abans, el tracte successiu interromput, que sembla que ens podem trobar perquè el titular del següent dret no l'ha inscrit, per exemple, un hereu, el que s'ha de ser ja sents. El cas dels canvis cadastrals sobrevinguts, he posat, doncs sí. El cadastre canvia el cadastre quan vol el cadastre. I no s'encomana ni a Déu ni al diable. És a dir, un bon dia podeu anar i veure que el cadastre ha canviat. I aleshores totes aquelles fabuloses referències que heu intentat encaixar en el projecte de reparcel·lació per inscriure en el registre, ara poden ser unes altres. I no passa res, el sistema funciona així. La deficiència de la base topogràfica, veurem algun exemple també gràfic que queda com més il·lustratiu, i les expropiacions de l'AVE, potser perquè en la pràctica professional m'he hagut de barallar els últims mesos amb això de l'AVE i em té com robat el cor, vull dir, és una cosa especialment curiosa. Les expropiacions de l'AVE, aquí, hem arribat. Aquí teniu tres captures de... Això és l'AVE Barcelona-Madrid, no és el normal, no? Va ser quan va ser executat això, l'any 94, una cosa... Bueno, en realitat, en temps històrics, ja hi havia cintes de medir i coses d'aquestes. Doncs el gestor d'infraestructures va agafar una sèrie de finques, va expropiar d'acord amb un projecte d'expropiació i va executar unes obres. Després, a l'hora de fer les obres, podies trobar-te, no sé, guixos, argiles, qualsevol cosa que feia que el talut de l'AVE i la curvatura de l'AVE era diferent a la que estava projectada. Per això és una mica més ampli, és a dir, els AVEs tenen la plataforma de la via, el talús en el que s'aguanta la via i després al costat hi ha camins de serveis per fer les reparacions de la via de la catenària en casos de manteniment o d'accident. Però com que mai van procedir a la inscripció de les expropiacions, mai, en tot l'AVE... No és normal, l'Estat quan fan aquestes expropiacions fan notes marginals, però que clar, no queda descrit com es fa l'ocupació, és el problema. I aleshores et trobes en el següent. El dibuixet de baix, el que tenim a baix a la dreta, és el que ara sortiria en el cadastre, que és l'AVE. O sigui, aquesta ratlla blava, estic parlant d'un sector en concret, no de tot l'AVE de Barcelona, és d'un sector en concret. Doncs aquesta cosa blava hauria de ser l'AVE. L'AVE. D'acord. Però resulta, a la mateix dibuix aquest que teniu a baix a la dreta, veureu una cosa tacada de color blau. Aquesta cosa tacada de color blau és el que el cadastre diu que no és l'AVE, però sí és de l'AVE. O sigui, la tanca de l'AVE seria la ratlla vermella discontínua. I la franja blava és allò que va expropiar l'AVE, però que el cadastre no ha posat que és seu perquè la foto no sap que és seu, perquè està més enllà de la tanca. Quan tu, com a redactor de la reparcel·lació, intentes dir quin és el propietari, acostumes a pensar també que la tanca delimita les propietats, però no és així. En aquest cas, venen els senyors de l'AVE i et diuen és que aquest tros és nostre. Doncs ja tens un propietari nou, que és el de l'AVE. I aquest propietari nou diries, bueno, és tota una franja allargada de punta a punta. Però no és tan fàcil, perquè et diuen ah, però és que això està afectat al sistema ferroviari, no el podem treure. Dius, ja, però és que jo el tinc dintre del pla, què faig? Bueno, doncs farem un acord del Consell d'Administració, espera que ens ho mirem, tal, això van passar mesos.
Vale. Quan ja has arribat a un acord sobre incorporar això, ara passem al plànol de dalt de la cantonada, en el que veieu la mateixa franja blava, però veieu sota el que eren les propietats cadastrals en el moment de l'expropiació de l'AVE. Això em referia a la tasca detectivesca, com era el mundo antes de. I aleshores veieu que havia una altra estructura cadastral en el que van expropiar parts de coses per fer tota una franja allargada. Però això no té reflex en el cadastre, perdona, en el registre. I en el registre aquestes finques continuen estant com si mai haguessin estat expropiades. I els propietaris no tenen cap interès en intervenir perquè com que ja han cobrat l'expropiació i ja tenen físicament un tren, doncs els importa com res, absolutament res, el que tu els hi puguis dir. Però la seva finca té una altra superfície. I ara passem al dibuixet de l'esquerra, en el que podeu veure de color lila, lila més fosc, aquelles parts, ara estic parlant de la part nord, de totes aquelles parts de les finques que queden, de les matrius originals, que queden fora de l'expropiació de l'AVE. O sigui, el que intento explicar amb tot això és que la pròpia administració, d'alguna forma, perquè l'AVE també és administració, perquè és ADIF, perquè també és administració qui fa les normes per fer reparcel·lacions, t'ho posen extremadament difícil, perquè aquí no hi ha manera de definir ni la propietat, i això no és un particular que no vulgui inscriure la seva finca perquè no li dona la gana d'ensenyar-li al seu veí, és que estem parlant d'una infraestructura pública que ha costat molts diners i que tothom fa servir. Això és extrapolable a les autopistes, eh? No, sense canvi. Volia fer una nota prèvia, que em sembla que me l'he saltat, que és que la reforma de la llei hipotecària del 2015, això dic en quan fer servir la documentació cadastral, eh? Permet a l'article 201 rectificar la cabuda de les finques mentre no passin del 5% de la superfície inscrita sempre que portés una certificació cadastral. No, perdona, del 10%. És a dir, qualsevol que tingui una finca inscrita pot arribar a tenir un 10% més de la seva finca inscrita si aconsegueix portar al registre de la propietat una certificació cadastral que digui que aquella finca és superior. Per tant, està clar que cada cop ens haurem de fixar més en el dibuixet i no pas en la descripció. Vale, bien, perfecte. I ara arribem a l'últim punt, que és el més entretingut. Jo l'he titulat la coordinació registre-cadastre, però en realitat jo penso que és l'absoluta descoordinació entre tots dos. Tradicionalment, part dels conflictes que hem vist abans han tingut solucions tradicionals que no són massa conflictives. És a dir, si hi havia una doble immatriculació, adjudicaves la finca en titularitat litigiosa i es les apanyaran davant un tribunal, i ja està, fora, no? Però tu continuaves amb el procés. Com que no ets jutge i no saps de qui és aquella finca, doncs adjudiques els dos que te porten un títol i ja se l'operaran ells, vale? Perfectament. Però a partir del 2015, exclusivament a partir del 2015, tenim una altra font de problemes que és la que, per mi, ara s'està convertint en la font de problemes. No les clàssiques, no la doble immatriculació, no la titularitat de les càrregues que no puc extingir, vull dir, tot això ha tingut una història que s'ha pogut anar trampejant. Però la d'ara, bueno, encara no me'n surto, no? Que és que, la primera, per ordre, la que teniu el dibuixet aquell. El planejament no es preocupa per res de la gestió posterior. És a dir, el que jo li dic, la manca de concordança entre les determinacions urbanístiques i la gestió posterior.
si entenem que l'ordenació urbanística i la gestió al final és executar sobre el territori alguna cosa en concret, és a dir, poder fer ciutat, poder fer un carrer, un senyor que edifiqui con su palmera, con lo que sea, és a dir, hi ha un trasllat real, el que no podem fer és continuar dibuixant planejaments con unes ratlles fantàstiques, que no serveixen per res. Bueno, amb poca cosa, jo dic jo que també em dedico a fer el planejament, eh? Però, per exemple, aquí teniu un exemple, en color vermell és la delimitació del pla parcial, en aquest cas. I en color blau teniu la base de les propietats, suposant que el cadastre estigui bé. I veieu les cantonadetes, les diferències d'inclinació, els raconets que surten fora. Tot això és un problema que es pot estalviar i que no té més transcendència. És a dir, aquest pla no serà ni millor ni pitjor si la ratlla aquesta que està aquí dalt a la dreta està una mica inclinada i s'ajusta a la propietat. En canvi, d'aquesta manera, he d'incorporar un senyor amb un triangle misteriós i he de deixar fora un altre. Veieu aquesta que diu 1489, que és una referència cadastral? Aquesta cosa que gairebé no es veu, és un triangulet de 3 metres quadrats, de 3 germans en proindivís. A cadascú els toca 1 metre quadrat de dret. Evidentment, ni sabien que estaven aquí dintre, però si no els incorpores no et quadra el total, perquè al final todo suma 100, todo suma tot l'àmbit. No? Aleshores, el treballar sobre aquesta base gràfica i el planejament també treballar sobre aquesta base gràfica no pots estalviar-te superposar-ho. És a dir, no puc fer reinterpretacions com abans es feia con el rotring i dir, no, és que en realitat aquest triangulet no està fora, no? La teoria de la ratlla gorda, sinó que com ho superposo una precisió milimètrica, hi ha un senyor com 3 metres quadrats. I clar, mentre que el planejament parcial pot ajustar les determinacions del planejament que executa del general d'acord amb elements físics o elements jurídics, la reparcel·lació no pot, ha de cenyir-se aquesta cosa i et queden raconets per tot arreu. Per tant, jo demanaria, bueno, a veure, la millor forma de fer això, evidentment, és que el redactor de totes dues coses sigui el mateix, perquè el que hagi fet malament un costat se'l menjarà a l'altre. És l'única forma. Això no acostuma a passar, però l'últim que arriba en aquest procés és el que rep totes les desgràcies que han pogut ocórrer. Una qüestió que hem de tenir en compte, que és que també, sobretot alguns registradors que també confien en la tècnica d'una manera com absoluta, com pensen que els que ens dediquem a la part aquesta més tècnica, arquitectes, topògrafs i tal, són com déus de la realitat. Una topografia no és sinó una aproximació a la realitat, és una forma d'aproximar-nos a la realitat. Reflectim la realitat en uns documents i ho fem de la millor forma possible, evidentment, però aquesta aproximació té problemes. Aquí us he posat una cosa bastant visual. La primera, que és que la Terra és com una boleta i aleshores aquesta bola l'has de representar en un format pla, que és un pla. Per tant, l'has de, com les boles aquestes que fem amb el paper de plata, les has d'estirar i deixar-la pla, però transformar un objecte esfèric amb una superfície plana suposa fer algun tipus d'interpretació de l'esfera. Com veieu en el dibuixet de dalt, algú va decidir dividir el món en fusos horaris, en aquest cas, són els meridians, a partir d'un, però clar, com que a dalt tots conflueixen, els has d'obrir com una mandarina. I per tant, a excepció de l'Equador, que és l'únic punt on es toca tot, a partir d'allà comencen a haver-hi coses fosques, que són els fusos que van cap a dalt. Vale? Aquí teniu una representació d'un... Bueno, és la més habitual. Eh? I aquesta en particular, que és la que acostumem a veure nosaltres, està centrada en Europa. És una visió eurocentrista, com es digui, en el que el meridià zero és el de Greenwich i a la dreta tenim els orientals i a l'esquerra els occidentals. No? En altres parts del món tenen un altre concepte del món i evidentment el món està centrat en ells i nosaltres estem dividits.
Aleshores, quan això intentes posar-ho en una superfície plana per poder dibuixar i treballar sobre això, que seria una topografia, sigui digital o sigui en paper, et trobes amb el que tens a baix. Podeu veure a baix una representació en el que Sibèria és com molt llarga, molt llarga, es va estenent, perquè estàs desplegant aquesta mena de geoda del territori. Aleshores, queda, contra més t'allunyes del focus, més distorsionada queda aquesta imatge. Només és una reflexió per intentar explicar que la topografia no és les taules de la llei del Moisès, és una reinterpretació de la realitat d'acord amb uns paràmetres. El nostre sistema, tal com funciona ara, funciona amb el sistema UTM, que és un nom, significa Universal Transversal Mercator, és un tipus de projecció que és aquesta que teniu aquí, en el qual es permet georreferenciar a punts de l'univers en forma de coordenades. Això se li diu coordenades UTM, de la forma de desplegar la topografia. Va ser inventat, com tot, pels americans, per l'exèrcit dels americans. Vale. El següent input aquí és el datum. El datum és una cosa així de nom com molt críptic, però el datum és, vendria a ser com aquest punt de vista sobre aquesta imatge. És a dir, jo puc mirar una cosa i tot el que tingui sota el punt de vista estarà més o menys centrat. Però quan m'aparto a la dreta o a l'esquerra se'm va deformant. Aquest datum, hi ha tants dàtums com gent pugui haver-hi en el món. De fet, cada govern en té un, hi ha països que tenen més d'un i pots escollir-ho i tal. A la Unió Europea hi ha una convenció que al final han decidit que per tota la representació dels països europeus es faci servir un en concret, que es diu ETRS89, us ho dic perquè això és el que sortirà a les representacions geogràfiques, i és una convenció de l'any 89. Anteriorment havien més, i per tant vigilem de vegades les topografies quan les donen, perquè el dàtum pot ser de l'any 50 i nos movemos todos mal. De fet, el dàtum dels GPS que tots fem servir amb els cotxes i amb els mòbils és un altre, un tercer, que és l'UVGS no sé què, que també és americà, perquè com que els programes que fan servir els cotxes són americans, doncs fan servir el seu dàtum americà. Per això tampoc us estranyeu si us equivoqueu de carrer, perquè el dàtum està pensat en bastants graus de meridià cap a l'est. Del dibuixet aquest, que no sé si s'acaba d'apreciar bé, us volia explicar una cosa molt concreta. Fixeu-vos en la part sud de Noruega i veureu que la quadrícula aquí es canvia i en canvi el que està al costat del Mar del Nord és més estreta. I senzillament perquè els noruecs, si feien servir la quadrícula normal, els hi quedava un raconet amb un fus horari, un fus geogràfic i un altre. Diu, pa què? Corro la ratlla i aleshores em queda tot aquí. Amb això us vull dir el caràcter convencional d'aquesta cosa. Això no és paraula de Déu, això és cadascú fa el que li convé i aquest és el que ens ha tocat a nosaltres. Fins l'any 2007, que no és tant, el dàtum vigent era l'ED50, que era una altra convenció. Per canviar les topografies, això us ho dic, perquè a veure, no, hi ha moltes reparcel·lacions que de vegades has de procedir a operacions jurídiques complementàries o a modificacions de la reparcel·lació, i si algú va ser tan curós en el seu dia de fer servir una base gràfica molt afinada, resulta que hauràs de convertir totes les coordenades que estaven descrites, coordenades UTM del sistema ED50 a l'ETRS89. I per tant això es fa de manera fàcil i teòricament automàtica amb un algoritme que els poses i que el tradueix. A la pràctica poses després les coordenades UTM al plànol i surt una altra cosa diferent. Funciona relativament com els sistemes automàtics. Vale. Això és el meu poble, per tant, vull dir, ja he anat a casa, que és com s'assembla la realitat al cadastre.
És a dir, suposo que no cal fer gaires explicacions més. Podeu veure com hi ha carrers inexistents, delimitacions que no s'assemblen. Sota és una ortofotografia, és la realitat, i sobre és la realitat que el cadastre ha decidit que sigui la que nosaltres podíem treballar per fer una reparcel·lació. Pues trabaja con eso, amigo. Perquè, veu, és que hi ha... Bueno, no se parece mucho. ¿Pasa? I aquest també és el meu poble. He fet el meu poble per no criticar a ningú. A la imatge de dalt podeu veure en vermell un camí de carena, un camí que divideix propietats. I podeu veure en color negre les ratlles rectes que diu el cadastre que és el límit de les propietats. Cinc paraules. Si ho veu, la rectitud D, ja es veu que no. I això és una cosa que no hi ha conflicte entre els propietaris. Senzillament tothom sap que el camí de carena és un a la dreta i un a l'esquerra. Però el cadastre diu això. Cas real. Ve un dels dos propietaris i decideix inscriure la base gràfica de la seva finca. I per tant demana una certificació cadastral i li donen aquesta que està aquí. I el registrador inscriu allò que està allà. I de sobte aquell camí de carena està travessat a dreta i a esquerra pel límit de propietat i queda inscrit. Si no t'ho poses i fots la gran bronca. Però això és el que preveu la normativa actualment. Amb independència del sistema de projecció que fem servir, és a dir, del dàtum, del mapa, del que sigui, penseu que la tècnica topogràfica hi ha moltes, hi ha teolits, hi ha manuals, amb GPS, hi ha tot tipus, però tenen errors acceptats. En resum, s'accepta que l'error no ha de ser superior al 25 centímetres. Això en una finca rústica té poca virtualitat, però 25 centímetres amb parcel·les, diguem, amb filera de façanes de 5 metres i mig, és no entrar a la casa. Però això és la tolerància admesa pel mateix sistema. 25. Això ho dic perquè cal matisar després els problemes que ens trobarem al registre quan algú ens digui és que no quadra per 10 centímetres. Dius, bueno, si és que la topografia ja dona errades de 25, doncs ja vamos mal. Ara, per inscriure una reparcel·lació en el registre, se'ns demanarà que les finques resultants estiguin georreferenciades, és a dir, que estiguin en tot aquest sistema, estiguin georreferenciades i que consti el llistat d'UTMs de la finca resultant. I això s'ha de portar de forma literària i s'ha de portar en un arxiu específic que es diu GML, que és un format de dades específic, que és el format en què els programes del registre i del cadastre admeten la informació gràfica. Són uns arxius molt petitets que us els demanaran sempre al registrador amb suport informàtic directament. Alguns més modernets acostumen a dir que ja va bé que els envies per correu electrònic, alguns volen un CD diligenciado, todo, o un pendrive, una cosa rara, perquè això ocupa una K, o sigui, és una misèria d'aquest estil. Però bueno, si no, no els inscriu. I això té una altra derivada, que és la de les finques que abans hem vist, les finques matrius que queden fora de l'àmbit reparcel·latori. En teoria, tu només has de georreferenciar les de dintre de l'àmbit, però quan fas segregacions forçoses de les finques que queden parcialment incloses, les de fora hi ha registradors que també te les demanen. I això ja és missió impossible. És a dir, si ja prou has tingut en identificar les de dintre, les matrius rústiques de fora ja és missió impossible. Sí que és cert que l'article 47 del reglament, i us ho dic perquè té una utilitat pel que us trobeu, exceptua de fer-ho quan no sea possible. Quan no sea possible. I se queda així. El no sea possible serà criteri del registrador. Per això abans us parlava de que el tracte ha de ser un o ha de ser un altre. Aquest quan no sea possible, hi ha registradors que ho han
fet servir flexiblement i diu, bueno, no fa falta, és a dir, que la finca matriu sigui la que sigui, menys la superfície inclosa aquí dintre, la mateixa descripció, exactament igual, no toco res. La mateixa descripció i queda disminuint la superfície en tanto. I aquí demana la georreferenciació d'aquesta finca matriu, que està absolutament fora del polígon. Em faltava explicar-vos el de dalt. Veieu a la dreta una parcel·leta amb una edificació de color rosa i una parcel·la delimitada de color lila en forma com de trapeci, no? Veureu que tot al voltant hi ha com una franja que després continua cap a dalt. Doncs, segons el cadastre, això és una altra parcel·la. O sigui, és el cas d'una parcel·la dintre d'una parcel·la. O sigui, el senyor de dintre, teòricament, no pot accedir al vial públic perquè, segons el cadastre, està envoltat d'una altra parcel·la que li fa com de contenidor. Sin palabras. Vale. Aquí us volia fer palès una cosa que us he avançat abans, que és que el cadastre pot canviar-se quan li dóna la gana, senzillament. Tal qual. Aquí teniu dues imatges de la mateixa reparcel·lació, una feta al principi del procés i una feta enmig del procés. Ja sé que són com dibuixets diferents, no? Però fixeu-vos en la part de la carretera, on estan tota la carretera, la part central. Veureu que la part blanca que surt a la part de baix, al dibuix de baix, que és teòricament la carretera, no s'assembla en res a l'àmbit que deia el propi cadastre a la part superior. Podeu veure la part superior, a la línia vermella discontínua, que hi ha una mena de doble bola, que és una cosa que va expropiar la carretera en el seu dia per fer un nus, i a la part de baixa ha desaparegut. Per què? Doncs perquè senzillament l'ens de la carretera, en un bon dia, el seu departament de patrimoni o qui sigui, doncs va decidir ajustar les propietats aquí, va fer la corresponent tramitació cadastral i va modificar alguna cosa, no van dir ni a ni bèstia els que estaven treballant aquí entremig, i resulta que van canviar l'àmbit i van canviar la titularitat. Ja, després això a l'hora de quadrar totes les coses, pues és impossible. Font dels problemes també això és que els operadors de la reparcel·lació acostumem a treballar la immensa majoria amb un programa gràfic, que és l'AutoCAD, el clàssic, és un programa de CAD en el que treballes amb molta precisió. L'AutoCAD és un programa vectorial que defineix els seus elements d'una certa forma i té molta precisió. Però el cadastre treballa amb un altre programa, perdona, el registre i el cadastre treballen amb un altre programa que no és aquest, que es diu QGIS, que és un programa de GIS, que és de programari lliure en principi, que el que fa és analitzar la informació que tu li dones. Però l'analitza d'acord amb els requeriments del que el fa servir. Per exemple, el cadastre no fa servir decimals a les seves superfícies. I un, quan fa una reparcel·lació, fa servir els que li dona la gana, fins a l'extenuació, és a dir, fa el que sigui, però el cadastre no. Això no és inocu, perquè els arrodoniments del programa al final dona que falli un metre quadrat i per un metre quadrat maten. Aleshores, fer servir programes diferents per acabar casar la informació en gràfica en forma de l'arxiu GML és un problema en si mateixa, perquè si tothom treballés amb els mateixos tipus de programa, en la mateixa definició, en la mateixa precisió, això no es donaria, o es podria dir, vostè s'ha equivocat, però si jo no faig servir el mateix programa i no tinc la mateixa precisió, no és que m'hagi equivocat, és que els propis programes donen errades diferents. O sigui, dit d'una altra manera, l'arxiu GML tant es genera des del QGIS com des de l'AutoCAD, i els dos són plugins que generen un llistat de coses. Tu el llistat d'un i el llistat d'un altre són diferents sobre el mateix objecte, perquè les precisions que fan servir un i un altre són diferents i perquè són programes diferents, i perquè uns treballen en 2D i els altres treballen en 3D. Avui en dia, a la pràctica, si el que estem és executant sobre el territori, els programes d'enginyeria treballen en tres dimensions.
I aquestes tres dimensions no són acceptables pel CUGIS. El CUGIS només treballa en dos. És més, penseu que la... Salut. Que l'aproximació del... És a dir, mentre que una curva es pot definir amb una funció, les coordenades UTM és un seguit de punts que aproximen aquella curva a un polígon. La quantitat de punts que poden entrar en una curva són infinits. El programa decideix cada quan et posa un punt i aleshores decideix quants punts n'hi han i la resta li queda al final. Suposem, comença a posar punts per aquí i al final li queda la resta. Ara imagina't un altre programa que faci el mateix però que comenci per aquest punt. Doncs les coordenades que surten no són les mateixes, perquè en els dos casos el que està fent són fer polígons. I quan aquest polígon clac, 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 encaixa amb un altre de la part superior amb la mateixa lògica, el que pot passar perfectament és que hi hagin forats o hi hagin duplicitats. I tot això, quan ho portes al registre, t'ho qualifiquen desfavorablement perquè té agujeritos. Això és especialment clar en els xafrans rodons. En el xafrà rodó, quan es fa un xafrà rodó, l'aproximació que fa el programa és una poligonal i sempre és més petita si estàs en el costat concau. Si estàs en el convex, sempre serà més gran i sempre et donarà més superfície. I aquesta superfície no et quadrarà amb el que tu has fet a la reparcel·lació amb un altre dibuix i no et quadrarà amb la que tens al planejament. I aleshores tens dos tipus de conflicte. Conflicte A, el registrador et diu, l'arxiu GML diu 19,4 i tu has posat 19,3. I conflicte 2, en el planejament diu 19,3 i tu has posat 19,3. Però si poses el 4, estàs vulnerant el planejament. I tornem a l'inici. Per això cal tenir una relació molt fluida amb el registrador i que entengui de per què passen aquestes coses, que no és... perquè el tio que l'aigua és malo ni perquè siguis pervers, és que el sistema no permet més. Bueno, anir ràpid. Sí, vale, potser va passar. Vale. Al final s'hauria de convertir el dibuix de l'esquerra en el dibuix de la dreta. Vale? Això és un informe de validació gràfica cadastral. No sé si us heu trobat amb alguna cosa d'aquestes. Doncs l'informe de validació gràfica cadastral, amb les parcel·les que tu hagis definit amb el planejament, ha d'encaixar tot al 100% amb el que tenies abans, que era la cartografia cadastral. El que està en color verd és la cartografia cadastral, és a dir, el que havia antes, i la que està a continuació en color groc és, malgrat no s'apreci molt bé perquè està en un color com grisós, el que ha de ser. I aleshores això doncs, ha d'encaixar. I per cadascuna de les finques de dins t'ha de donar un llistat de punts, que són aquestes coordenades UTM, que són les que acabes inscrivint i portes amb aquell CD, amb l'arxiu XML. Vale. Aquest és un exacte d'un, però fixeu-vos en les columnes de la dreta, que ja vaig pel punt 1406. Això per definir una parcel·la. 1406 punts. És a dir, són pàgines i pàgines i pàgines i pàgines de numerets que al final, quan canvia el cadastre, canvien tots els números i que no serveix per res. El format és el que teniu a l'esquerra. És a dir, això és una captura de què seria un arxiu GML, que ja veieu que no s'entén un borrell. Vale. I això és, i aquesta és l'última imatge, és aquest mateix pla que estàvem fent. Veieu la illa 3, el que diu LI3? Té una superfície de 125.000 metres quadrats, o sigui, més de 12 hectàrees i mitja. És una parcel·la gran. No? Fixeu-vos que la part superior no és recta, sinó que segueix la curvatura de l'AVE. Aquí és que es pot veure una mica de tot. És a dir, en el seu dia, el que va fer el planejament va decidir de forma mecànica fer una línia paral·lela al traçat de l'AVE. Aquesta línia paral·lela al traçat de l'AVE ocasiona una illa que té un costat amb una lleugera curva. Aquesta lleugera curva, com que no és assimilable a una recta, té infinits punts a definir. I surt un llistat a les 2.000 punts que han sortit abans.
A més, com que és molt gran i està per la part interior, els trossets de polígon que no estan sumats amb el GML surten errores. Quan això ho portes, perquè el Col·legi de Registradors d'Espanya té un sistema, un mecanisme de comprovació gràfica que tu li pots portar a la teva reparcel·lació, als teus arxius GML, perquè diguin si estan bé, perquè el registrador no tingui ja massa problema a inscriure. Doncs això, aquests dos cartellets que teniu sota és el resultat de la comprovació d'aquest sector en concret. Los huecos detectados tienen valores entre 1 centímetro cuadrado y 0,85 metros cuadrados. I diu que la tolerància màxima és 0,80 i recomana modificar-ho tot. Per una tolerància de 0,80 metres quadrats sobre una parcel·la de 124.000 metres quadrats, amb totes les precisions que hem tingut abans. Aquest és el resultat. I això és el colofó de tot plegat. És a dir, els problemes eren uns i ara ens hem embrancat amb una cosa que, mare de Déu, aquí el teniu. Bé, gràcies per l'atenció i estic a la vostra disposició per les preguntes que voleu formular o els comentaris a fer. Hola, una pregunta. Per fer la inscripció dels carrers i places públics, tu vas al registre i et demana la referència cadastral, però quan dones d'alta el cadastre no els dona d'alta, els camins es dona d'alta, però els carrers i places no tenen referència cadastral, són uns buits al mapa cadastral. Què has de fer si el registrador et demana que incorpores una referència cadastral si no la tens? És que és el que t'he dit abans, és que depèn del registrador, és a dir, tens tota la raó. No en totes les cartografies passa, hi ha algunes que sí, els carrers tenen referències cadastrals, algunes, però habitualment no. Habitualment. És que ni amb una reparcel·lació nova no te'ls donen com a alta, et donen el que et surt aquí, el que és a la imatge anterior que ha sortit, són taques blanques que van totes unides, no te'ls separen. Ja, no. A veure, el procés normal, el que acostumes, si tens un registrador amb el que pots parlar normalment, el procés normal és immatricular tots els carrers, o sigui, tots els camins públics, els immatricules de cop, no tens referència cadastral. No, els camins sí que hi ha referència cadastral. És als carrers urbans que no hi ha referència cadastral. Sí. Camins a tots, camins, carreteres, barrancs, rius, tot això té referència cadastral, però els carrers i places no tenen referència cadastral. I quina solució et dona? És que jo tampoc tinc més. Ja, és a dir, has de portar la referència cadastral. Vale, i si no en tens? I quan fas l'informe de validació gràfica tampoc no el pots fer, perquè com que ho fas amb un buit no et deixa fer-ho. Bueno, l'informe de validació gràfica sí, perquè fas una alternativa que trigaran allà un any a comprovar i tal. Això sí que ho pots fer amb una alternativa, però ara la referència cadastral la continuaràs sense tenir. No l'informe tampoc, perquè no limites amb cap parcel·la, no agafes cap parcel·la, perquè quan cliques el blanc et surt que no està donat d'alta allò, que no hi ha cap parcel·la allí. Vale, però pots instar una representació gràfica alternativa. Sí, però quan la portes al cadastre no te la donen d'alta, llavors continues igual. Bueno, doncs, a veure, si el que estàs dient tu és el que intentava explicar, és a dir, hem passat d'una descripció literària que no en tenia ningú, amb aquesta precisió ara en el que ens quedem de vegades encallats. O sigui, com que el registre fa esment a la base cadastral i la base cadastral té problemes de tot tipus, doncs et quedes encallat aquí. Això és el que intentava explicar precisament, però és que és des del 2015, portem 8 anys d'experiència a tot estirar. I aleshores hi ha registradors de tot tipus, encara no hem arribat a tot arreu. No tinc respostes a aquestes coses. De vegades et trobes que no... Dius, pues senyor registrador, digue-me usted qué hago. No ho sé. Vale, merci. Hola, una pregunta molt concreta.
Un projecte de reparcel·lació que ha estat objecte d'una sentència judicial instada per un propietari i que finalment és declarat nul, malgrat que el propietari, doncs, potser el que estava impugnant eren aspectes específics, però el jutge declara nul de ple tot el projecte de reparcel·lació, fins i tot la delimitació parcel·lària, que no estava sent objecte de discussió, i no diu res respecte a nivell registral, si s'ha d'inscriure la sentència o no s'ha d'inscriure, però lògicament. I en el moment en què s'inicia tot aquest procés, tampoc hi ha anotació d'interposició. Amb la qual cosa, afegeixo més problemàtica. L'atorgament de llicències s'està realitzant de manera simultània, edificació i reparcel·lació. I ja hi havia la inscripció del projecte de reparcel·lació. En el moment en què es declara la nul·litat d'aquest projecte de reparcel·lació, òbviament, com has de procedir. Si portes a inscriure aquesta sentència, el registrador, doncs, et diu que no procedirà a la seva inscripció, donat que en aquest procés no ha intervingut la totalitat dels afectats. Hi han hagut transmissions vàries, òbviament. Mm-hmm. Sí, sí, sí. Si no és un cas estrany el teu, no? No sé. Què recomanaríeu en aquest cas? El tema de llicències és evident que ha desaparegut, sí. I no li pots donar, està clar, perquè per donar llicències condicionades, urbanització edificació... Hauria d'estar inscrit al projecte de reparcel·lació. Tens que tindre aprovat, i esclar, si te l'han anul·lat... Puc afegir-hi més. Hi havia un projecte de reparcel·lació anterior ja inscrit. Hòstia, no sé si coincideix, però va, si coincideix. Concretament... El que passa és que si tens nul·litat, clar, la nul·litat és administrativa, el que passa que el projecte de reparcel·lació té efectes reals. Llavors, per traslladar els efectes de nul·litat d'un acte administratiu, els efectes reals del registre, clar, no t'ho farà això el registrador, sinó que et dirà, doncs, bueno, en base a això, doncs, procedeixi vostè a revisar tots els processos reals i potser tens que anar a una demanda civil, no ho sé, perquè s'ha d'estudiar cas per cas perquè es pugui inscriure això, perquè el que t'ha anul·lat és el procés administratiu, l'acte administratiu del projecte de reparcel·lació, que sí que té uns efectes reals importants, i això és un problema. I clar, llavors, si tu vols tirar enrere de tot, doncs igual tens que anul·lar totes aquestes transmissions i que tornin les finques al seu moment. I llavors hauríem d'estudiar quin és el procés, però que clar, amb la sentència no en tindràs prou. I depèn de quina sigui la causa de nul·litat, doncs el millor que tens que fer és mirar a veure si pots subsanar i tornar a tramitar el projecte de reparcel·lació per subsanar-ho, això. Clar, si dius no, és que això és impossible, doncs llavors m'has de mirar d'executar-ho com puguis, però si a vegades s'anul·len els projectes de reparcel·lacions per temes de, diguéssim, formals, doncs aviam si el pots subsanar. No? Però sí, realment el tema dels projectes de reparcel·lacions i les sentències que venen a vegades per temes de propietat és un problema greu. No? O sigui, no? Cas típic, fem la reparcel·lació, fem projecte d'organització, es donen les llicències, tal, i llavors hi ha una sentència d'un jutjat civil que arriba a l'audiència, que es confirma que aquell senyor era propietari, que tenia que estar allà, i això et provoca uns problemes greus quan ja està tot... Això per executar-ho és un problema, perquè bueno, crec que la part administrativa, o sigui, no sé, des del punt de vista de l'administració hauríem d'analitzar els efectes administratius, però els efectes jurídic privats de la propietat que et puguin anul·lar i condicionar les reparcel·lacions és un problema greu, que és un problema dels problemes greus que tens amb les reparcel·lacions. I una altra pregunta. No, realment, a veure, ens hem trobat tots a la part professional en casos com el teu i jo no he vist que hi hagi una resposta, és a dir, aquí cadascú es mira el malic d'alguna manera, és a dir, tens una sentència que ha declarat la nul·litat i es queda tan panxo, però no diu els efectes ni com executar aquella sentència, perquè a part de la sentència en si mateixa, en plan Salomón, és a dir, està molt bé, hòstia, tiene derecho, no sé què, i esto es nulo, i diguem el concepte de que la nul·litat radical arrossega tota la resta, però després hi ha hagut actes de la vida real que no pots tirar enrere, com la urbanització, com gent que ha edificat, com gent que ha hipotecat, com drets que no és fàcil dir-ho. I quan et toca gestionar això, la veritat és que no saps com fer-ho. No, senzillament, perquè el registrador també entén que digui a mi què m'explica d'esta cosa, no? És a dir, perquè si també la seva missió és traspassar la realitat registral a l'extraregistral, vull dir que coincideixin, ara que li vinguis amb un problema administratiu, que potser t'has deixat una notificació de qualsevol cosa, que pot ser inclús un aspecte formal, estrictament formal, i que t'ho hagi anul·lat, doncs jo també entenc que posi els seus inconvenients.
Però això és, això és una de les conseqüències del que abans explicava, de que fem un expedient administratiu que acaba tenint un reflex real en un altre àmbit i en un altre camp. En aquest cas seria desfer-lo. I ningú ens ha sabut com desfer-lo. Tots naveguem com podem, és a dir, fas el que pots. Fer el que pots, intentes no desairar ningú, és a dir, no tirar la casa a terra, no dir-li al jutge que no, no dir-li, o sigui, intentes fer el mecanisme que et serveixi per salvar la situació. I una mica més, perdoneu, una mica més senzilla, perquè em confirmeu. Entenc que, en principi, un cop fet el projecte de reparcel·lació, posteriorment, si hi ha alguna esmena que has de realitzar efectes de superfície o del que sigui, mitjançant operacions jurídiques, podries utilitzar aquesta via, m'entenc, potser màxim fins als 7 anys de vigència de la notació de la inscripció del projecte de reparcel·lació, vull dir, no indefinidament, no? Perquè imagina que tu has generat un problema amb el projecte de reparcel·lació per una errada, ningú ha detectat i passat 10 anys, doncs, prens consciència doncs, que aquesta superfície és incorrecta i que tu ets qui ha provocat doncs, aquesta situació al propietari. La via per resoldre-ho, entenc que no podries anar per operació jurídica, que no podries anar per rectificació d'ofici d'error material, sinó que hauries d'anar a notari, tocaria anar a notari o procediment judicial, o depèn del registrador si és més o menys. L'operació jurídica complementària és pels supòsits que et marca la llei, no per altres. Sí. Si no és per aquells, doncs hauràs d'anar potser a la modificació de la reparcel·lació. Però en tot cas, clar, si el tema deriva d'un error en la propietat, clar, tu el tramitar la propietat de reparcel·lació és donat per bo aquelles superfícies i aquells propietaris, per tant, aquell acte és ferm. Per tant, si no s'ha impugnat, potser és un error, però clar, també hem de donar una mica de seguretat jurídica als actes administratius i no poder quedar això sempre obert. Altra cosa és que a vegades aquests temes es diluciden no en el procés de la reparcel·lació, sinó en processos civils per acreditar la propietat. I llavors t'aterrissi en posterioritat a fer la reparcel·lació doncs una sentència que diu que aquell senyor era propietari amb aquella reparcel·lació. Llavors sí que tens que procedir diguéssim, a executar o indemnitzar, perquè potser doncs, llavors dir, mira, aquest senyor estava aquí, però ja això se li va donar a un altre, i veure com ho executes. Però clar, de mutu propi, després d'uns anys de l'acte ferm, revisat tu la propietat, hosti, ho veig una mica... O sigui, fes una mica el harakiri sense necessitat, no? Vull dir, aquest també t'ho diria. Gràcies. Bueno, perdoneu, que primer contestaré a un senyor que ha preguntat, bueno, un senyor o un senyor o senyora, perquè és anònim, que ens pregunta telemàticament, diu, hem d'aprovar un projecte de reparcel·lació en el qual el titular únic és ADIF, únic. Bueno, les finques incloses al projecte no estan inscrites al registre i pregunta si és aconsellable immatricular-les abans de la inscripció del projecte de reparcel·lació. Pues la resposta sí, òbviament sí. Primer ha d'immatricular les finques ADIF, perquè si no és que no tens finques aportades. És un cas de laboratori, no? Sí, de la veritat, la reparcel·lació pot servir per immatricular finques, no? Però clar, si és totes, llavors, sí, no sé com ho pots fer, no? Però clar, si n'hi ha... Sí que el projecte de reparcel·lació pot immatricular finques, però clar, és allò que en tens alguna, tal, però clar, que aquí és totes, no? Bueno, més que immatricular, entenc jo que si s'ha dit, les haurà expropiat. I per tant, del que estàs parlant és que has de rectificar totes les entitats hipotecàries afectades. O sigui, senzillament que el titular és un altre i que has de segregar totes les finques que no siguin de DIF de, sí, i descriure, però bueno, sí, és un supòsit bastant estrany, sí. Però és com el que he presentat, però a l'engròs, diguem que només hi ha un. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, en referència a el que s'ha estat comentant de la divergència del cadastre amb el registre sobre el tema de les titularitats, jo m'estic trobant un problema bastant greu en la notificació del projecte de reparcel·lació, perquè no m'encaixen els propietaris que em consten en el registre amb els catastrals.
Llavors, clar, i després tinc una altra problemàtica. Primer perquè, clar, em surten uns propietaris o que com el que has comentat, hi ha hagut una defunció per part dels propietaris, però en el cadastre em consten altres. O després tinc la problemàtica de que no m'encaixen les finques, o sigui, pròpiament la descripció de la finca no m'encaixa en el cadastre amb el registre de propietat. Llavors, jo tinc bastant de por en el tema de notificar el projecte de reparcel·lació i totes les possibles conseqüències, perquè no, després no m'hi hagi una posterior impugnació, perquè clar, després hauré de fer el gir de quotes i aquí li faig el gir de quotes, el que em costa en el cadastre o el que em costa en el registre? Vale, la resposta és relativament simple. És a dir, tu t'has d'entendre exclusivament amb els titulars registrals, número 1. Punto. Els titulars registrals són els únics titulars de drets perquè el teu projecte de reparcel·lació anirà al registre, no anirà al cadastre. El cadastre en aquest cas serà una conseqüència fiscal posterior. Per tant, els que constin al registre són els titulars amb els que t'has d'entendre, número 1. I número 2, si les finques no et coincideixen, que és el supòsit habitual, no és ni registre ni cadastre, és la realitat física la que compta. La realitat física, topogràfica, com apunta l'Isidre, és a dir, aquesta reparcel·lació estarà feta sobre una base topogràfica i aquesta base topogràfica el redactor identificarà les finques aportades d'acord amb els criteris físics. Vull dir, si acaba el camí, si hi ha un marge, si hi ha un camí, el que sigui. Que això coincideixi amb el cadastre podria estar bé, amb el registre segur que no coincidirà mai. Per tant, realitat física, topogràfica, i titular registral. I punt. Notifico el titular registral encara que... Encara que sàpigues que és la senyora tal que està morta fa 20 anys. Vale. És que el que acredita la propietat és el registre de la propietat. Yeah. Quatre són arxius que el cadastre serveix, és informació que serveix en base fiscal, per l'IBI, per tota la sèrie de tributs que fan servir el cadastre com a base per poder liquidar, però no és qui acredita la propietat, és evident que és el registre de la propietat, que hi pot haver problemes i tu pots fer matriculacions i tal. De totes maneres, si tu et quedes més tranquil·la i veus que el cadastre hi ha un altre, i notifiques i ja està, que comparegui. Vull dir que, escolta, això tampoc no passarà res, eh? Sí, perquè... podries arribar a fer-ho, però el titular... Però que no sortirà. Exacte, el titular adjudicatari serà el registrat. O sigui, això ja ho explicarem, però clar, el propietari que et sortirà és el propietari que et dirà el registrador amb la certificació de dominis i cargues i tu tens obligació de notificar amb el propietari que et digui en aquesta certificació al registrador i que amb el qual hi consta la nota marginal. Fins i tot si hi ha propietaris posteriors, si no compareixen, no els has de notificar. Que això també ho explicarem a la segona part. I en la fase prèvia a la reparcel·lació, és a dir, jo estic fent un ARE, estic fent una divisió poligonal i clar, evidentment, aquí quina informació utilitzo? O sigui, notifico que he delimitat l'ARE als titulars catastrals o als titulars registrals? Perquè clar, aquí no tinc el certificat de dominis i càrregues. Registrals. Si tens, sempre registrals. Si els tens registrals. Sempre. Sí, no sí. M'encaixa cap, eh? No, ja ho sé, però és que precisament el títol de la ponència d'aquesta sobre la descoordinació i el que parlava jo del fet de detectivesa, de vegades saps perfectament que no és el titular, no és que ja no t'encaixi, és que ja saps, ja et diuen, aquest senyor va marxar a Cuba fa tres generacions, i dius, vale, i què ha passat? Doncs no ho sé. I clar, com que el cadastre també pot ser que surti un tio que tampoc sigui el titular o que hi hagi més d'un titular i només consti el primer perquè sigui el que pagui el rebut. És a dir, el cadastre no t'acredita cap titularitat. És l'única cosa que ens és fàcil d'utilitzar perquè tenim el nostre abast, però al final el registre és una altra guerra. I aquesta guerra pot ser fàcil si el propietari és curós i ho ha portat al dia o pot ser un drama si tens coses de l'any de la Pico. És la maledicció del reparcel·lador. Però jo crec que, malgrat tot, és important tindre registre de propietat. Hi ha països que no hi ha registre de propietat. I llavors, Estats Units, país avançat entre els que hi hagi, no hi ha registre de propietat. I les compraventes es fan doncs, en base de que aquell senyor et diu que és propietari i tu li compres. I si estem parlant de grans inversions, llavors el que hi ha són
unes empreses que asseguren la compra, que fan la investigació i llavors t'asseguren que aquell senyor que tu ven és el seu propietari. Doncs t'imagina't, això ha passat a una reparcel·lació, no? Vull dir, ja deu ser, ja deu ser fenomen, no? Fer una reparcel·lació als Estats Units. És una broma. En base a gent que diu que és propietari perquè li ha dit una companyia d'assegurances que assegura que si hi ha problemes respon aquella companyia d'assegurances. Clar, quan hem de fer gratacels, que no hi ha registre de la propietat, doncs ve una companyia d'assegurances i li assegura que aquell senyor és el propietari, deuen fer les seves investigacions i si en el cas de que passi alguna cosa, doncs aquesta companyia d'assegurances respon. Imaginem-nos, no? Això, vull dir, no sé, millor, no recordeu, ens alliberitzem, no? I llavors ens traiem el registre de propietat i tothom ens avala i anem tirant i si surt algú ja ho pagaran, no? Recordeu aquelles pel·lícules del western tan divertides que anaven a colonitzar Oklahoma i sortia tothom amb el cavall i quatre estaques i clavaven quatre estaques? Anaven, registraven i el paper se l'emportava un senyor amb un barret. Després venia el dolent, li fotia dos trets i li robava el paper. I li acabava de robar la propietat, perquè no hi ha registre. I això és una cosa que els americans tenen allà molt assumit, el paper és la propietat. No? Aquí, no pot, aquí no passa, i per això estic d'acord, el registre està bé, però passar-nos de frenada, com ens hem passat ara, és una cosa que hauríem de fer-nos mirar, perquè d'aquesta indefinició absoluta de que no coincide nadie a fer una georreferenciació, ja dic, amb diferències de 0,80 metres, doncs em sembla que hi ha un camp encara per córrer i per ser sensats. Doncs el que se'm va encargar doncs, una mica és la tramitació del projecte de reparcel·lació, que una mica, doncs, si anem a la llei d'urbanisme, el procediment és bastant simple, perquè a més és el mateix que tot el tema urbanístic, però que la diferència de les tramitacions on te venen? Doncs clar, amb el tema del projecte de reparcel·lació és molt important saber en quin sistema d'actuació estem, no? Perquè això configura també com s'ha de tramitar el projecte de reparcel·lació i una mica també qui intervé, no? Quins són els agents que intervenen en el projecte de reparcel·lació, que això també es pot configurar una mica de modalitats o de canvis en el projecte de reparcel·lació. I això és una mica el que intentarem i diguéssim, explicar una mica el projecte de reparcel·lació dintre de lo que seria el procés de l'execució urbanística. A veure, un moment, que no ho permet. Vale. Per tant, el que intentaré explicar és per un cantó una mica els instruments de gestió urbanística, la reparcel·lació urbanística, el projecte amb els criteris, efectes, la formalització, els diferents sistemes d'actuació urbanística, unitats urbanístiques col·laboradores i després el tema de les quotes d'urbanització. La gestió urbanística la tenim definida en l'article, en la llei, i què configura la gestió urbanística? Doncs per un cantó, l'execució de les obres, o sigui que hem d'aconseguir executar allò que ens diu el planejament, i això s'aconsegueix en base a executar les obres d'urbanització i en base al projecte de reparcel·lació. Per què necessitem el projecte de reparcel·lació? Doncs perquè necessitem fer la distribució de beneficis i càrregues, perquè necessitem que la comunitat doncs, també participi en els escreixos que es produeixen en l'execució urbanística i per tant necessitem aquest projecte, el projecte de reparcel·lació. Per tant, necessitem, per poder fer el projecte de reparcel·lació, sempre necessitem doncs, una cosa, el planejament aprovat el més determinat possible, que doncs, serà el pla d'ordenació urbanística municipal, el pla parcial urbanístic o un pla de millora urbanística. Sempre necessitarem un instrument previ per poder desenvolupar el que és la gestió urbanística. També després necessitarem, si no ho ha fet el planejament, que estigui detallat, delimitat a l'àmbit d'actuació, perquè si estem en unes actuacions aïllades, en principi no necessitarem el projecte de reparcel·lació. Necessitarem el projecte de reparcel·lació sempre que parlem d'actuacions integrades, que és quan s'actua a través d'un àmbit d'actuació, que és un àmbit de gestió urbanística, delimitat pel planejament i que ens farà falta el projecte de reparcel·lació o no, perquè també es posarem alguns supòsits que no ens fa falta el projecte de reparcel·lació. I què més coses ens faran falta? També una cosa que diguéssim ens diu la llei, que tampoc podem aprovar definitivament un projecte de reparcel·lació si no tramitem o tenim aprovat un projecte d'urbanització previ
o simultàniament. Per tant, per tramitar un projecte de reparcel·lació, doncs necessitarem el planejament més de la meitat possible, en funció del sòl en què ens trobem. Necessitarem delimitar l'àmbit, que aquest àmbit es pot delimitar mitjançant el planejament, però si no també el podem delimitar amb una actuació ad hoc d'acord amb l'article 118. I també necessitarem el projecte d'urbanització, aprovat o tramitat simultàniament amb el projecte de reparcel·lació. Després aquest projecte d'urbanització no el podrem executar fins que no estigui aprovat el projecte de reparcel·lació, perquè aquí una mica necessitem els dos. O sigui, no puc aprovar el projecte de reparcel·lació si no tinc el projecte d'urbanització, però després el projecte d'urbanització no el podem executar sense el projecte de reparcel·lació. Per què? Perquè clar, el projecte de reparcel·lació ens farà una cosa necessària per executar les obres, que és disposar dels terrenys per poder executar les obres. Si no inscric el projecte de reparcel·lació i no es fa la cessió d'aquests terrenys a favor de l'administració, doncs clar, tindrem un problema que el projecte d'urbanització l'hem d'executar dintre d'uns terrenys nostres o que tinguem el títol per poder-ho fer. I per tant, el projecte d'urbanització no es podrà executar, en teoria, fins que no tinguem el projecte de reparcel·lació aprovat. Els criteris per delimitar aquests polígons d'actuació urbanística, que serà l'àmbit del projecte de reparcel·lació, estan en l'article 118.3 del text refós i que ens diu que, bueno, que per la seva dimensió i característica siguin susceptibles d'assumir les cessions de sòl obligatòries i gratuïtes, que hi hagi un equilibri entre polígons d'un mateix sector pel que fa a beneficis i cargues, això s'ha d'acreditar, i que després sabeu, entre els polígons d'un mateix sector les diferències no poden ser de més d'un 15%, i que tingui entitat suficient per justificar tècnica i econòmicament l'actuació. O sigui, aquest àmbit doncs, ha de complir tot això i, per tant, ha de complir també aquesta viabilitat econòmica de l'operació. Això, teòricament, ja s'ha de fer en el planejament, que és una de les coses doncs, que a l'hora de delimitar l'àmbit doncs, ja s'ha de mirar la viabilitat d'aquesta delimitació, però que, si no, també la podem fer, aquesta delimitació, a toc. El procediment bàsic, com hem dit, per delimitar els polígons és mitjançant les figures de planejament general o derivat o mitjançant el procediment específic de l'article 119 del text refós, que és el mateix que utilitzarem per aprovar el projecte de reparcel·lació. Tots els instruments de gestió urbanística apliquen el mateix procediment, que és el que està en l'article 119 del text refós. La tramitació dels instruments de gestió urbanística, d'acord doncs, amb l'article 119, doncs sembla que és bastant simple, no? I que llavors, com que només venia a explicar això, doncs, després d'això ja podríem anar a dinar, que és, doncs, bueno, a la divisió, els instruments de gestió, això s'aplica a la divisió poligonal, a la modificació de divisió poligonal, als estatuts i bases d'actuació, als projectes de reparcel·lació, la determinació del sistema d'actuació, la modificació del sistema d'actuació i modalitat, estiguin o no previstos en el planejament. El procediment és el mateix per tots aquests instruments de gestió urbanística. Què implica? Aprovació inicial per l'administració actuant, òrgan competent és l'alcalde o junta de govern per delegació en els municipis de règim comú. Informació pública d'un mes, amb audiència als interessats, que s'han de citar personalment, s'ha de fer les publicacions, BOP, diaris i l'aprovació definitiva. No? L'únic que, amb aquesta tramitació, que una mica ja ho hem explicat al Manel, hem de començar una mica abans. No? Abans de fer l'aprovació inicial, doncs hem de, diguéssim, redactar el projecte de reparcel·lació, per això necessitem una informació, que ens fa referència a la propietat, entre altres coses, i per tant, abans de poder fer un projecte de reparcel·lació, què haurem de fer? Doncs comunicar al registre de la propietat doncs que iniciem la reparcel·lació, que es faci nota marginal amb totes les finques que estan dintre de l'àmbit d'actuació i que a més ens expedeixi una certificació de dominis i cargues. Aquesta nota marginal, i això ho ha de fer sempre l'Ajuntament, o sigui, encara que el sistema d'actuació sigui per cooperació, per compensació, hi hagi juntes de compensació o altra, la Junta de Compensació, teòricament, ho ha de demanar l'Ajuntament i l'Ajuntament és el que ho demana al registre de la propietat. Llavors, aquest acte és important
En tot cas, la nota marginal que s'inscriu en el registre té una validesa de 3 anys i es pot prorrogar per 3 anys més. Perquè també ara, veient els instruments a la tramitació d'instrument de gestió urbanística, explicaré les possibilitats, o sigui, no hi ha un termini, el silenci sempre és negatiu en la tramitació del projecte de reparcel·lació, però el que passa és que tenim diferents, diguéssim, terminis que tenim relacionats amb el projecte de reparcel·lació i relacionats amb el propi registre de la propietat, que ens fan que no ens podem demorar molt amb el projecte de reparcel·lació per no haver de tornar a començar. No? Un termini és aquest primer, doncs que clar, que el registre de la propietat ens diu que aquesta nota marginal són 3 anys. Per què és important aquesta nota marginal? Perquè a partir d'aquesta nota marginal i el certificat que ens donarà el registre de la propietat, nosaltres hem de notificar com interessat amb aquell propietari. Si en posterioritat a que el registre ha fet aquesta nota marginal i ens ha expedit el certificat de dominis i càrregues de la finca, amb el propietari aquell, aquesta finca es ven, nosaltres hem de seguir efectes de la reparcel·lació a tenir com interessat només amb aquest que ens ha dit el registrador en aquell moment. Per tant, nosaltres complim si amb la persona que ens ha dit el registrador d'aquella finca és el propietari, és amb el que hem de notificar i no hem de notificar ningú més. Per això té aquesta virtualitat que aquesta nota marginal implica que a més tanca el registre. Perquè totes les operacions que es fan posteriorment queden allà, no vol dir que no tinguin validesa jurídica, però queden allà com en espera, i quan després s'inscriu el registre de la propietat al final, doncs s'inscriu amb aquesta finca que hem iniciat el procediment i després en tot cas s'inscriuran totes aquestes transmissions o actuacions que hi hagi en el registre en aquesta finca. I per tant, efectes de notificacions i d'interessats, és important clar, aquesta nota perquè ens diu que és aquest senyor amb el que ens hem d'entendre. No obstant, el reglament català ens diu que si algú compareix, allò sí que l'hem de tenir en compte. O sigui, nosaltres demanem nota marginal, certificació, i ens diu aquests, i hem de notificar amb aquests. Correcte? Però si algú ve i diu, escolti, és que jo he comprat i tal i qual, i vull ser interessat, bueno, doncs el teniu com interessat. No obstant, no canviarem. O sigui, si la finca A va a nom del senyor Pérez, nosaltres com a finca originària posarem aquest senyor i com a finca adjudicatària anirà aquest senyor i això és el que s'inscriu al registre. Si el senyor Pérez s'ho ha begut amb el senyor Armengol i l'Armengol amb el d'allò, tots aquests, si, no, si compareixen els tindrem com interessats, però no formen part de la reparcel·lació. Perquè, clar, per això serveix, perquè si no, és clar, estaríem tramitant un procediment i si cada cop que hi ha una transmissió ho tinguéssim que canviar, doncs clar, no acabaríem mai, no? Perquè ara en ve un, llavors torno a començar, no és una citació, i la virtualitat d'aquesta nota marginal és això, de que en aquell moment es congela. Això no vol dir que les transmissions que es facin posteriorment es perdin, no, valen, el que passa és que efectes de reparcel·lació no valen. Això vol dir doncs, que la reparcel·lació, un cop acabada, s'inscriu i després s'inscriuran doncs, totes aquelles actuacions, compraventes, hipoteques, tot el que hi hagi, en posterioritat a que nosaltres aquella data hem començat el projecte de reparcel·lació. I per això és important. Però clar, això dura 3 anys. Si això passa, si ens entretenim i passa aquests 3 anys, doncs llavors sí que tenim un problema. Perquè llavors doncs, passen aquests 3 anys, podem demanar pròrroga de 3 anys més, però no s'ha de demanar abans de que acabi. Però si no ho fem, pel que sigui, doncs llavors sí que haurem de tornar a reiniciar això i efectes del projecte de reparcel·lació ens diran altra vegada qui és, per posar a nivell zero, altra vegada, per poder fer doncs, aquest blindatge mentre tramitem el projecte de reparcel·lació. I, clar, això és important fer-ho, però, clar, a més, és que les notes marginals encara diguéssim que tenen un cost assequible, però les certificacions ja tenen un cost que a vegades poden ser 200 euros per finca o així, amb igual, si hem de tornar, fem aquesta nota marginal, menem les certificacions registrals, deixem passar els 3 anys, no donem la pròrroga, hem de tornar a començar, doncs, bueno, hi ha un cost aquí important que s'ha de tenir en compte amb el projecte de reparcel·lació, que és el registre. Que el registre doncs, és un cost important amb el projecte de reparcel·lació. I que la nota marginal té un cost, però la certificació en té un altre de bastant important. Bueno, en tot cas, doncs, fem
La nota marginal, ens demana certificació, nosaltres comencem, es fa el projecte de reparcel·lació. També és important, dintre del projecte de reparcel·lació, quan tinguem els propietaris i abans de fer l'aprovació inicial, també fer-los una carta dient, escolti, hem començat la reparcel·lació, consta vostè com a propietari, tenim unes càrregues registrals, però és que n'hi ha altres càrregues que no són registrals, que no és obligatori que estiguin al registre i que ens poden, les necessitem per fer el projecte de reparcel·lació. Si tenim llogaters, si tenim ocupes, això ens ho ha de dir el propietari, perquè sí que el propietari pot inscriure, si vol, en el registre de la propietat el contracte de lloguer, però no és obligatori. I normalment no es fa perquè és un cost i per tant no es fa. Però clar, nosaltres hem de saber si hi ha llogaters, perquè si s'extingeix aquest contracte de lloguer, doncs aquí és una persona interessada, que l'hem de tenir en compte, se l'ha d'indemnitzar, a més per dret de reallotjament, etc. Per tant, ho hem de saber, però com ho sabem això? Enviem un inspector allà a veure si estan llogats o no. Doncs, bueno, la base és que fer una declaració amb els propietaris de que ens diguin si hi ha un contracte de lloguer, si tenen ocupes, etc., perquè aquests sí que els hem de tindre com interessats en el procés de reparcel·lació. Si després no ens ho han dit i apareixen, doncs ja veurem com ho gestionem. Però en tot cas és recomanable doncs, requerir el propietari perquè faci una declaració, escolti, de veure si hi ha algú aquí. Perquè, doncs clar, potser doncs, aquella edificació queda igual i segueix el contracte de lloguer i no, però si aquella edificació doncs, s'ha d'enderrocar i hi ha una persona que té un dret de reallotjament perquè és un ús residencial, doncs ho hem de tenir en compte en la reparcel·lació perquè és una càrrega i és una indemnització que va a càrrec de la comunitat reparcel·latòria, o si hi ha un contracte de lloguer que s'ha d'extingir d'industrial, comercial, doncs també ho hem de saber, perquè aquest també és part i forma part de la indemnització, etc. Clar, i això el registre no ens ho diu. El registre ens dirà doncs, bueno, la propietat, si hi ha hipoteques, si hi ha tot el que són drets reals inscribibles. Però clar, els contractes de lloguers hi poden ser-hi, però clar, no és usual que es faci. Per tant, això que és una informació que ens ha de facilitar doncs, els propietaris. Bueno, fet això, doncs ja tenim fem això i tots els problemes que hem trobat de la propietat, etc. Doncs, bueno, i fem el document de projecte de reparcel·lació i doncs passem a l'aprovació inicial, que doncs en principi doncs es pot fer per l'Ajuntament, no requereix majoria qualificada, només pot ser fet pel alcalde o la Junta de Govern i anem a la informació pública d'un mes. Amb audiència els interessats, els quals s'ha de citar personalment. I aquí interessats tindrem doncs, els propietaris, i si tenim els llogaters, tots els titulars registrals, tots els que ens surtin com amb algun dret real que ens surti amb la certificació de dominis i càrrega, doncs els hem de notificar. I això, clar, això ho hem de fer-ho. I si no ho fem, doncs, clar, podem tindre problemes de nul·litat de procediment, etc., aquests que poden anul·lar-nos un procediment de reparcel·lació per no fer. També aquí apliquem doncs, tot el llei administratiu, si són persones jurídiques, la notificació doncs, l'hem de fer mitjans electrònics, si són persones físiques mitjançant doncs, citacions, notificacions en paper, amb l'avís corresponent, etc. I fent les publicacions corresponents. Transcorregut doncs, aquest termini d'informació pública, doncs, es pot procedir a l'aprovació definitiva. Aquí també, amb tots els instruments de gestió urbanística, estableix la llei de procediment administratiu que el silenci, per no fer dintre dels terminis doncs, la tramitació, el silenci és positiu llevat del projecte de reparcel·lació. El projecte de reparcel·lació, el silenci és negatiu. Per tant, sigui d'iniciativa privada, el projecte de reparcel·lació, que després ho veurem, o d'iniciativa pública, el silenci és negatiu. Però, clar, no ens despistem, perquè clar, ja he dit, primer, ja us he dit un termini, no? 3 anys, que si ens el passéssim, doncs tindríem que tornar a començar amb el registre, amb tot el que això comporta, etc. Però tindríem un altre termini, també, que relacionat amb el projecte de reparcel·lació. El projecte de reparcel·lació, si tenim valoracions per indemnitzacions entre els propietaris o per extinció de drets, aquí s'aplica una mica el criteri com de les expropiacions. És a dir, que la valoració té una durada de 6 mesos. Transcorregut els 6 mesos, els propietaris poden demanar una retassació o una actualització. Què vull dir? Fem l'aprovació inicial amb unes valoracions, amb indemnitzacions respecte als propietaris.
si tardem més de 6 mesos en fer l'aprovació definitiva, els propietaris podrien dir, escolti, jo aquesta valoració s'ha d'actualitzar, s'ha de retassar perquè han canviat les condicions i, per tant, no val. Per tant, no hi ha un termini per entendre, per aprovar el projecte de reparcel·lació, però si ens passem 6 mesos, doncs pot ser que si algú ens al·lega, doncs ho haguem de tirar enrere per poder tornar a valorar, doncs, aquelles valoracions que tinguem en el projecte de reparcel·lació. Un cop aprovat, s'ha de notificar aprovació definitiva que diu que hem de notificar l'aprovació definitiva en el termini màxim de 2 mesos des del venciment del termini d'exposició pública. O sigui, a partir del mes tenim 2 mesos per fer l'aprovació definitiva i per notificar-la a tots els interessats. Si no, doncs el silenci és negatiu i llavors ho podem fer posteriorment. En tot cas, també l'altra virtualitat és que no podem portar el projecte de reparcel·lació al registre fins que no sigui ferm en via administrativa. O sigui, un cop produïda l'aprovació definitiva, no el podem portar al registre projecte de reparcel·lació, sinó que ha de ser ferm en via administrativa. Vol dir que no s'hagi interposat cap recurs de reposició contra el mateix. O d'alçada, en el cas que ho tramiti una entitat que en el qual hi estigui, doncs hi hagi aquest recurs d'alçada, en cas d'ens instrumentals de la corporació o de l'Incasol, que hi hagi un recurs intern, etc. No? Per tant, no es pot portar, un cop aprovat definitivament, no es pot portar al registre, doncs, fins que hagi transcorregut el termini d'un mes a partir de la publicació o a partir de la notificació, que també s'ha de fer amb tots els interessats i de forma individualitzada, de l'aprovació definitiva de la reparcel·lació. Un cop passa això, llavors doncs s'ha de fer la certificació de que s'ha aprovat i portar-la doncs al registre. Per portar-la al registre s'ha de protocolitzar, que llavors ho comentàvem, que això es pot fer amb document administratiu, en base doncs al secretari de cada corporació o qui tingui atorgades aquestes funcions amb altres ens, que ha de procedir a la protocolització del projecte de reparcel·lació o també es pot anar al notari. En tot cas, clar, si diguéssim, aquí, doncs igual que quan es fa una escritura, doncs s'ha de fer d'una determinada manera, quan es fa el projecte de reparcel·lació, doncs també s'ha de fer d'una determinada manera, no? Perquè si agafem l'acte administratiu que està aprovat definitivament i adjuntem el projecte de reparcel·lació i l'enviem al registre, igual ens el torna, no? Perquè potser no està ben fet el projecte de reparcel·lació. Clar, el registre és una descripció jurídica. Per tant, amb el registrador hi haurà d'haver un document protocolitzat documentalment amb el qual li hem de descriure les finques originàries de forma molt bé, perquè això és el que entén el registre, allà té unes finques, li hem de dir, hi ha aquestes finques, què ha passat amb aquestes finques? Doncs d'aquestes finques han passat aquestes altres, perquè el registrador no es posarà amb les diferències d'adjudicació, no es posarà amb les valoracions, no es posarà amb el càlcul de la reparcel·lació, però sí que es posarà en què ha passat amb aquelles finques. Tenim unes finques originàries, li has d'explicar com en surten aquestes altres. I això li tens que explicar. Doncs miri, d'aquesta finca originària resulta que de 10.000 metres només n'entren 5.000 de reparcel·lació. Doncs has de descriure la finca originària, la finca resultant i la finca que queda fora. Perquè això, clar, si això no quadra, és el que llavors els registradors no entenen i tal. De la finca aquesta originària, doncs resulta que a aquest senyor se li dona la finca A, la B, la C i la T, l'igual. Doncs tot això s'ha d'explicar bé de quina finca ve la procedència i a quina se li adjudiquen. Això és el que vol el registrador i se li ha d'escriure en forma. Després, altre tema que es demanarà al registrador i sense el qual tampoc no t'ho inscriurà o no tindria que inscriure. Si hi ha indemnitzacions previstes en el projecte de reparcel·lació, aquestes, igual que en una expropiació, el registrador no t'inscriurà l'expropiació si no li acredites que ho has pagat, doncs amb la reparcel·lació, les diferències, les indemnitzacions que hi hagin previstes i principalment gent que, per exemple, doncs, se li adjudica una finca que no arriba al 15% i tal, i allò no se li indemnitza, per tant, que té una persona que entra en una finca però que surt sense finca,
però que surt amb una indemnització que va a compte de tota la resta, doncs clar, el registrador t'exigirà que li acreditis que li has pagat amb aquest, perquè si no, no t'ho inscriurà. I això llavors, les diferències d'adjudicació, aquí ja potser podem trobar de criteris de més, però l'extinció per expropiació, perquè doncs, són incompatibles amb la reparcel·lació de drets reals diferents i que han de ser objecte d'indemnització per la reparcel·lació, doncs això s'ha d'acreditar per portar al registre de la propietat que s'ha fet el pagament de tot això, perquè si no, clar, no t'ho inscriurà o no t'ho tindria que inscriure. I això llavors, requisit per poder inscriure en el registre, doncs això, un document que s'ha d'assemblar molt a una escritura pública i a més, doncs, si hi ha indemnitzacions, se li ha de dir doncs, que s'han abonat o que en tot cas si no les han volgut cobrar, llavors les heu depositat a la Caixa General de Depòsits Municipal, etc. Hi ha disposició de que ho vingui a recollir. I que a més, doncs, bueno, que s'ha aprovat pels òrgans competents, que això també ho pot mirar, i que a més, doncs, ha transcorregut el termini d'un mes i no s'ha presentat cap recurs de reposició, o que si s'ha transcorregut i si s'ha presentat aquest recurs de reposició, doncs que se'n resol, perquè sense això doncs no arribarà al registre. Aquí tindríem una mica la tramitació doncs, marc, no? Normal, que podem trobar en un projecte de reparcel·lació. No? No hi ha subrogació aquí, o sigui, si l'Ajuntament no aprova definitivament el projecte de reparcel·lació, no podem fer com els estatuts i bases d'actuació, sí que està previst que doncs, si l'administració actuant, l'Ajuntament, no tramita els estatuts, doncs pugui anar a la Comissió Territorial perquè m'aprovi aquests estatuts d'una entitat urbanística col·laboradora. Amb el projecte de reparcel·lació no hi és. I el silenci és negatiu. Per tant, doncs davant la negativa d'un ajuntament a tramitar un projecte de reparcel·lació, doncs els interessats només tindrien la via de la via contenciosa, no? Vull dir, recurs de reposició previ i posterior doncs, de contenciós administratiu, perquè no hi és la possibilitat aquesta ni del silenci que sigui positiu ni que se subrogui una altra entitat com és la Comissió. Aquí suposo que la Generalitat va dir uf, això, si ens fotem amb aquest berenjenal de mirar els projectes de reparcel·lació, la que ens cau. En canvi, pels estatuts sí, que és també un instrument de gestió urbanística, però el projecte de reparcel·lació no ens hi hem posat. Llavors tenim singularitats del procediment de juntes de compensació, que en tot cas, clar, també una cosa, si el sistema d'actuació és de compensació bàsica, de reparcel·lació per compensació bàsica, clar, tampoc podem tramitar el projecte de reparcel·lació si no està constituïda prèviament la junta de compensació. Podem tindre una de provisional, que aquesta poden fer feina, però per tramitar la junta, o sigui, per tramitar un projecte de reparcel·lació que correspon fer-ho amb el sistema de reparcel·lació de la compensació bàsica, doncs clar, fa falta que estigui prèviament constituïda la junta de compensació, perquè és la que ha d'impulsar el projecte de reparcel·lació. I que entenc que la junta de compensació no és preceptiu, però ha de fer algun acord previ, no? O sigui, quan la Junta de Compensació és la que ha de tirar endavant un projecte de reparcel·lació, entenc que el projecte de reparcel·lació l'ha d'aprovar prèviament, per l'òrgan que sigui, l'ha d'aprovar, perquè doncs, són tota una comunitat de propietaris, per tramitar a la corporació. Abans sabeu que sí que inclús el sistema, abans es parlava de projecte de reparcel·lació i projecte de compensació. O sigui, no sé si almenys jo que hi porto uns anys, doncs abans es parlava de projecte de reparcel·lació, quan feia en sistema de cooperació, i quan era en sistema de compensació es parlava de projecte de compensació. Era el mateix, o sigui, els requisits eren els mateixos, però es distingia per la iniciativa, diferenciava el nom. Això ja s'ha equilibrat. I també la tramitació era diferent. Quan es feia per projecte de compensació, doncs hi havia una aprovació formal que feia la Junta de Compensació, i diguéssim que després es traslladava a l'Ajuntament per fer l'aprovació definitiva. Es feia aquí. Ara això, diguéssim, ara la tramitació és igual, estiguem en un sistema o en un altre, l'únic
És que, clar, també la Junta de Compensació ha d'estar constituïda, perquè si aquell polígon d'actuació està per compensació, doncs ha d'estar constituïda qui ostenta aquesta possibilitat, que és la Junta de Compensació, a no ser que sigui doncs, propietari únic o que després tots estiguin d'acord i facin un apoderament, que després doncs, té una altra possibilitat. Però si no fan això, doncs hi ha d'haver constituïda la Junta de Compensació. Despeses d'urbanització. Aquí, bé, suposo que són totes les... El projecte de reparcel·lació, a part, diguéssim, fa diverses coses, no? El projecte de reparcel·lació fa la cessió dels béns de domini públic prevista en el planejament a favor de l'administració, cedeix l'aprofitament urbanístic corresponent a favor de l'administració, reparteix l'aprofitament privat en tots els propietaris i estableix una quota de participació en la reparcel·lació amb el qual es respondrà de les despeses d'urbanització. Quines són aquestes despeses d'urbanització? Doncs, bueno, l'article 120 del text refós ens diu que bueno, totes les obres d'urbanització que siguin necessàries perquè doncs, s'adquireixi la condició de solar i aquestes seran les que ens indiqui el planejament. Les de la llei, però el planejament. Indemnitzacions per enderrocs, de construccions, destrucció de plantacions, obres, instal·lacions exigits per l'execució del pla, indemnitzacions per trasllat forçós d'activitats, si s'ha de traslladar una activitat doncs l'hem d'indemnitzar, si l'hem d'extingir també l'haurem d'indemnitzar, si és una activitat que no es pot traslladar doncs l'haurem d'indemnitzar, una pedrera, mines, o sigui, activitats que es fan en un lloc determinat i que no se'n poden anar a un altre lloc, ho fan allà, doncs aquestes, llavors en aquest supòsit s'ha de indemnitzar doncs, l'extinció d'aquella activitat. Si és traslladable, doncs el trasllat i les despeses. Les despeses de redacció de projectes. Aquí pot entrar el planejament, el projecte d'urbanització, projectes de reparcel·lació, les despeses derivades d'inscripcions en els registres i operacions jurídiques necessàries, les despeses de gestió justificades, que això és, diguéssim, la suma de tot això i que pot incloure, diguéssim, despeses com de gerenciar, no? Tota l'obra urbanitzadora. I llavors aquí també es pot incloure un percentatge d'això, sobre tot el conjunt de despeses, doncs hi ha algú que coordina tot això i també hi ha unes despeses que es poden repercutir. Indemnització per extensió de drets reals i personals, despeses generades pel dret de reallotjament, trasllat d'ocupants i elements accessoris, i totes aquestes despeses les pagaran els propietaris d'acord amb el percentatge que li adjudiqui el projecte de reparcel·lació. O sigui, no serà amb la participació inicial, sinó que serà la participació definitiva. El percentatge que li toqui amb el projecte de reparcel·lació un cop inscrit, aquest és el percentatge amb el qual, doncs, ja sigui l'administració, ja sigui la Junta de Compensació, ha de començar a repartir les despeses a favor dels propietaris perquè les paguin. Per tant, i això ja ho hem avançat, doncs, bueno, l'objecte de la reparcel·lació és el repartiment de càrregues i beneficis derivats de l'actuació urbanística entre els propietaris, regularitzar finques, situar l'aprofitament en zona aptes per a l'edificació, així com la cessió a l'administració municipal dels terrenys destinats a sistemes urbanístics. Per tant, l'operació bàsica és materialitzar i concreció dels terrenys de cessió obligatòria, això ho fem a través de la reparcel·lació, l'adjudicació de parcel·les resultants dels propietaris en proporció als seus drets, fixar la quota de participació de cada propietari o parcel·la en les despeses d'urbanització. I en el moment que això s'inscriu, hi ha una afectació, que això ja ho explicarem, no? Doncs que aquesta afectació que s'inscriu en el registre, un cop està inscrit al registre de la propietat, doncs dura 7 anys. Aquesta afectació dura 7 anys, però que després es pot, que és una liquidació provisional, perquè el projecte de reparcel·lació fa una liquidació provisional d'aquestes despeses d'urbanització. Clar, que no s'han executat, per tant, fa una previsió. És un pressupost, no? D'aquestes despeses que hem vist. Quan nosaltres calculem el projecte de reparcel·lació, fem un pressupost de tot això. No sabem quines seran realment. Això sabrem quines despeses es fan realment un cop fem la liquidació definitiva, que aquesta també s'ha de tramitar, té la mateixa tramitació
que el projecte de reparcel·lació i després doncs, es pot acabar inscrivint el projecte en el registre de la propietat i té una afecció de 2 anys. Però en tot cas, la inscripció del projecte de reparcel·lació en el registre d'aquesta afectació són 7 anys. Què passa transcorregut aquests 7 anys? El propietari ha de... Clar, aquí el que es perd no és l'obligació urbanística del propietari de pagar les obres d'urbanització. O sigui, el propietari que sigui haurà de respondre a les despeses d'urbanització que es vagin meritant i que es vagin generant. L'únic que, clar, l'afectació registral, si decau, doncs podem tindre un problema perquè doncs, clar, hi ha nous propietaris i aquesta garantia i preferència que tenim registral doncs, la perdem. Podem fer-li pagar a un altre propietari passat els 6 anys, sí, però igual doncs, hem de generar no sé, una operació jurídica complementària, una modificació de la reparcel·lació, etc. Perquè, clar, passat aquests 7 anys ens decau. No decau l'obligació del propietari de pagar les obres d'urbanització, però, clar, aquest propietari que diguéssim tenim enganxat i és preferent i que si s'ho ven doncs és igual perquè ens ho paga i si fa una hipoteca també ens ho ha de pagar, etc. Doncs clar, això, doncs aquesta garantia urbe torbe la perds. El que passa és que si entra un nou propietari, doncs llavors si aquest nou propietari entra i diu que l'altre li ha de pagar, doncs bueno, clar, nosaltres anirem pel que en aquell moment sigui propietari li farem pagar. I llavors, hòstia, és que el propietari que m'ho va vendre em va dir que ell ho pagava. Bueno, llavors vostè reclami-li amb ell, de moment ens ho paga amb nosaltres i després li reclama amb ell. I de cara a les devolucions, si la liquidació després final també és a tornar, també hem de tindre en compte, doncs, clar, si tenim, està dintre els 7 anys i ho tenim, diguéssim, inscrit, li tornarem a aquell, si hi ha hagut modificacions, doncs hem de tindre en compte quin és el propietari que hi ha en el moment que hàgim de fer la liquidació definitiva. No? Per tant, doncs, bueno, la reparcel·lació ens serveix per totes aquestes coses i, a més, serveix per fer totes aquestes coses que el Manel ha dit, no? Immatricular finques que no hi eren, aclarir el tema de dobles immatriculacions, excessos de cabuda, etc. Totes aquelles coses que necessitaríem un procés civil per poder-les aclarir, doncs el projecte de reparcel·lació ho serveix. No? O sigui, tenim una finca que registralment 100, però la realitat en té 200. Doncs, bueno, doncs es fa el topogràfic, si aquest senyor té delimitada la finca i no té problemes, doncs el projecte de reparcel·lació li servirà per fer aquest expedient de major cabuda. Que això, doncs, si no hauria de fer un procés civil, que doncs, de forma voluntària fins a un percentatge pots fer-ho via notarial, però si no necessites fer un procés judicial per acreditar. Això et serveix, el projecte de reparcel·lació et serveix per aclarir aquestes coses. Però també per arriba i per abajo, no? Perquè llavors, doncs, si algú té més, té registralment molt, però en realitat doncs, en té menys, això doncs, a vegades passa als propietaris, en finques, amb urbanitzacions doncs, que van edificant i un, el primer li agafa 1 metre amb el del costat edifica i li agafa 1,5 metres al de l'altre i tal, i llavors l'últim que està despistat, que no ha edificat, doncs es veu arriba allà i no té finca, no? I doncs, aquest té un problema. I diu, hòstia, que tinc 1.000 metres jo. Però, 1.000 metres, però vostè té una valla aquí i li queda jo i resulta que ell no la té la valla, té el veí. I clar, efectes de reparcel·lació, pues, si té 500 metres que li queden, seran els que participarà en la reparcel·lació seran 500 metres. Això no és obvi, sí, que llavors aquest senyor pugui plantejar una demanda civil i que llavors aconsegueixi doncs, ressarcir-se dels propietaris d'aquesta pèrdua. Però clar, això de la reparcel·lació no ho aclarirem. Anem a la realitat i si la realitat no té, és delimitable, doncs la parcel·la que tingui serà la que tindrà. No? Bueno, llavors, a part de la reparcel·lació ordinària, doncs en tenim, diguéssim, de diferents, no? Diferents varietats de reparcel·lacions. Unes són per la forma de tramitar i altres perquè no són completes, no? Perquè, diguéssim, una reparcel·lació completa què fa? És una reparcel·lació que reparteix costos i despeses entre els propietaris, reparcel·la finques i fa les cessions gratuïtes. Cessions gratuïtes a favor de l'administració. En canvi, tenim reparcel·lacions que no ho fan tot, només fan una part d'aquestes coses i, per tant, ja no les fem, per tant, les podem fer de forma sectorial. No? Una forma de tramitació més ràpida és la reparcel·lació voluntària. Aquesta és difícil, eh? Perquè si hi ha molts propietaris,
acord unànim de tots els propietaris formalitzant amb una escritura pública, no és necessària l'aprovació inicial, i es pot apoderar algun dels propietaris per tal que facturi els taxes pròpies de la Junta de Compensació. Aquesta reparcel·lació voluntària, contràriament al sistema normal, d'actuació privada, diguéssim, que requereix una Junta de Compensació, aquí fa dues coses. No? Primer, no constituïm Junta de Compensació, i segon, la reparcel·lació és més ràpida. Però això implica que tots, l'acord unànim de tots els propietaris de l'àmbit, o sigui, més que hi hagi un que tingui un metre quadrat en un sector de 100.000 digui que no, doncs no es fa. I això implica que tots han d'estar d'acord. Per tant, aquí hi ha una feina de cuina per part de la gestió perquè això sigui possible, i no és fàcil quan a vegades hi ha interessos contraposats de, diguéssim, propietari promotor, de propietari que està allà situat i que ja està bé, i que se'l veu provocat a fer de promotor. No? Però bueno, en tot cas es preveu, si es posen tots d'acord, doncs s'ho reparteixen, van al notari i fan l'escriptura pública, i a més el que sí que s'han de fer és apoderar, perquè llavors no constitueixen junta de compensació, però l'administració necessita algú que els pugui representar per gestionar això i que pugui fer tots els actes davant l'Ajuntament, davant el registre de propietat. I per tant, doncs, han de fer una escritura que han d'otorgar el projecte de reparcel·lació i els poders. La reparcel·lació econòmica per impossibilitat de redistribuir els terrenys d'acord o amb acord unànim dels propietaris. Quan podem utilitzar la reparcel·lació econòmica? Doncs, bueno, diria, una urbanització d'aquestes vegades disseminada, que ja estan parcel·lades, tothom té la seva parcel·la, més o menys delimitada, els carrers doncs, potser els van cedir en el seu moment el promotor antic de la urbanització a favor de l'administració, amb el qual l'administració ja té també els terrenys de cessió obligatòria, però també, si no, també els podria, també dintre la parcel·lació econòmica també entraria això. Per tant, no anem a compensar, perquè cada propietari ja ha comprat el terreny ja que no ha de fer cap cessió, perquè doncs, les cessions les va fer l'antic promotor, sí que s'han d'acabar les obres d'urbanització i requereix tindre una reparcel·lació, necessitem tindre un percentatge de participació dels propietaris en les obres d'urbanització que s'hagin d'acabar, però que el propietari que ja té la seva parcel·la, ni en vol més ni en vol menys, no ha d'indemnitzar el veí, més o menys estem d'acord, per tant fem una reparcel·lació econòmica. Per tant, aquí és més simple, perquè aquesta reparcel·lació confirma les propietats, estableix si el càlcul de despeses d'urbanització doncs serà menor, perquè potser hi ha coses fetes o no, o en tot cas el que sigui, i que el que sí que s'estableix és el percentatge de cada propietat, li confirmem la parcel·la, però li establim el, diguéssim, doncs el percentatge de participació en la reparcel·lació. I en base a això, i després doncs, si hi ha alguna cessió doncs, a favor de l'Ajuntament no formalitzada, doncs, també la reparcel·lació aquesta també, també podria servir. Si és de l'antic promotor. També aquí aplicant, explico un cas molt particular, però seria aplicant la llei d'urbanitzacions, doncs també, però hi ha altres casos que també es pot aplicar la reparcel·lació econòmica. Quan no faci falta doncs, fer la reparcel·lació de terrenys ni canviar, i per tant doncs, fer la reparcel·lació econòmica, que l'únic que vol l'Ajuntament és tindre un percentatge a partir del qual doncs, fa les obres d'urbanització que falten, i com que ja té la finca afectada i el percentatge de participació, doncs liquida quotes d'urbanització i doncs, procedeix al seu cobrament i execució. La regularització de finques. Aquesta també pot ser total o parcial. Pot ser per un grup de parcel·les, per una parcel·la, per tota l'urbanització, que és quan teòricament no hi ha problema de canvis de participacions, però l'únic que és que hi ha algun problema de regularització de finques entre els propietaris, que pot ser d'una finca, de dos, de tres, i amb el qual doncs, fem com una reparcel·lació, però només cenyida al tema de regularització de finques. No canviem la participació dels propietaris, no canviem el seu percentatge de participació en les despeses, i l'únic que fem és que regularitzem una finca, que potser és que algú té uns metres per aquí, l'altre per allà, i ho arreglen entre ells. L'altra possibilitat és que la reparcel·lació que afecta un únic propietari o comunitat de béns. El projecte de reparcel·lació tan sols s'especifica les finques que s'han adjudicat a l'administració. Aquí tampoc fa falta fer junta de compensació, i el que fa el propietari únic doncs, dir, escolti, aplico les finques, totes són meves perquè les que queden resultants seran meves, per tant doncs, faig l'escritura amb la qual cedeixo a l'administració el percentatge de tots els béns
de cessió obligatòria gratuïta que marca el planejament i li dono la part corresponent de l'aprofitament urbanístic. Però que aquí és un cas també senzill de que no hi ha reparcel·lació ni indemnitzacions entre ningú perquè sóc jo mateix, no puc discutir. L'únic és que en aquests supòsits, això mentre no s'inscriu en el projecte de parcel·lació s'ha de mantenir, perquè si comença que n'hi ha un i això ho inicia i pel mig n'apareix un altre propietari, ja no serviria aquest model. I també hi hauria el supòsit de necessitat de la reparcel·lació, quan no calgui repartir beneficis i càrregues. Aquí és complicat, perquè el que delimitem un àmbit ja no sé, ja és complicat que es pugui donar, però que si es donés en algun supòsit també sí que es podria donar, declarar la necessitat de la reparcel·lació i, per tant, no fer la reparcel·lació per no ser necessari, però que avui en dia, d'acord amb el planejament i delimitant un àmbit, hauríem de trobar potser un àmbit que s'ha delimitat per fer una obtenció d'alguna cosa molt específica però que no ens faci falta la reparcel·lació. En tot cas, hi existeix la possibilitat legal encara que fàcticament costi de trobar-li alguna possibilitat. Els criteris a tenir en compte en el projecte de reparcel·lació, els drets dels propietaris és proporcional a la superfície de les finques aportades. L'únic que diu, aquest criteri es pot variar per acord unànim dels propietaris. O sigui, si tots estan d'acord, podrien canviar aquest criteri. O sigui, el criteri és en proporció a la meva superfície, la meva participació ha de ser de forma proporcional per igual tots. Jo tinc més, però tu en tens menys, però en la mateixa proporció hem de tenir els mateixos drets. Sí que hi ha una possibilitat que hi ha ab initio, diguéssim, el criteri de parcel·lació sigui diferent, que és quan el polígon sigui discontinu. Si el polígon és discontinu, sí que ja podem fer que aquest criteri de proporcionalitat no el mantinguem. Perquè si ja tenim llocs diferents, podem arribar a justificar amb la parcel·lació que hi ha llocs que el valor no sigui igual, ja no sigui proporcional a aquesta superfície. I l'altre valor és que tots els propietaris estiguin d'acord. Aquests criteris d'unanimitat són complicats. L'altre criteri és que les parcel·les han d'estar el més properes possibles a les finques originals. La realitat és aquesta, però si la persona que té una finca resulta originària i la finca, diguéssim, propera on li tocaria amb ell, hi va una plaça o hi va un equipament públic, és impossible posar el properament, perquè has de desplaçar els altres. En aquests supòsits ja no és obligatori respectar aquest criteri, perquè clar, on li toca a vostè va a una plaça, no li puc donar proper perquè jo no l'estic desplaçant als altres, per tant, ja no és... Sí que, si no es donen aquestes circumstàncies, el criteri sí que és de mirar que et donin els terrenys adjudicats el més propers a on tenies la finca originària. També si l'escassa entitat dels drets adjudicats a un propietari, si tens pocs drets, el que s'ha d'intentar és indemnitzar i no donar-te finca resultant. I anar a indemnització en metàl·lic. De fet, la llei diu que si no arribes al 15% de la parcel·la mínima edificable, tu ja passes directament a indemnitzar. I si no, adjudicant parcel·les en proindivís. Però com que són molt complicades el tema de proindivís, això també a vegades és bo que es consulti i es parli amb els propietaris, si en vez de tindre una parcel·la entre 10 en proindivís, s'arriba de 10, entre 5, entre 4, que després és molt difícil de gestionar pels mateixos propietaris anar a la via d'indemnització i que s'ho quedi un altre. Perquè després allò és complicat a vegades de gestionar-ho. També s'han d'indemnitzar els seus propietaris les plantacions, les obres d'edificacions, instal·lacions i millores que no es puguin conservar. Les parcel·les adjudicant de reunir els requisits de configuració de superfície definits pel planejament. S'ha de tenir en compte el valor diferencial de les parcel·les destinades a habitatge de protecció pública amb les de renda lliure. El valor, que després això s'acaba de la reparcel·lació, després això és una màgia, perquè al final hem de trobar una valoració, hem de trobar un valor del metro quadrat de referència,
A partir d'aquell valor de metro quadrat de referència, alineem la resta de valors de les altres tipologies i no deixa de ser una mica no? Jo sempre els arquitectes, perquè bueno, això no hi ha una regla exacta i bueno, és una valoració, no? Perquè el metro quadrat val això, potser pots trobar, no? Fas valoracions de mercat i arribes a la conclusió d'aquell metro quadrat d'aquell tipologia i ús característic val allò, però doncs això l'has de posar en referència a altres tipologies i al final aquí hi ha bastanta discrecionalitat i aquí és on, diguéssim, on es donen, no? Les situacions de negociació, impugnació amb les reparcel·lacions, perquè és molt subjectivable, no? Perquè no és exacte això. És bastant objectivable, però no és exacte. I per tant, doncs, el marge de maniobra de les valoracions és bastant doncs, ampli. Els béns de domini públic adquirits gratuïtament en actuacions urbanístiques en principi no otorguen aprofitament i per tant no participen en el repartiment de càrregues i beneficis. O sigui, allà, si l'Ajuntament els ha adquirit gratuïtament, doncs aquests no participen, a no ser que llavors, diguéssim, en tinguis un accés i llavors vas per la diferència. Els béns obtinguts per expropiació sí que participen. O sigui, si l'administració ha expropiat un bé que és de domini públic, doncs clar, no sí que participa en la reparcel·lació. També hi ha la possibilitat de béns susceptibles d'exclusió de la reparcel·lació, com edificacions, instal·lacions preexistents i béns de domini públic. O sigui, hi ha la possibilitat de que dintre de l'àmbit han de participar totes les propietats, però que arribem a la conclusió que hi ha una propietat que és més val que la traiem. O sigui, no la podem treure de l'àmbit d'actuació de la reparcel·lació, però sí que el traiem de la reparcel·lació. Perquè doncs, bueno, ja té una casa allà que si el que es participa en la reparcel·lació, aquell ús i tipologia potser no és la correcta, s'ha d'enderrocar, l'hem de fer pagar i tal, doncs, a vegades en situacions d'aquestes més val que es quedi aquella edificació allà, l'excloem de la reparcel·lació, doncs no participa, és de forma neutra, no participa ni paga ni d'allò, i de vegades potser facilita doncs, que la reparcel·lació vagi millor. Això també és una possibilitat legal que ens dona i que a vegades cal explorar-la. No? Perquè, com deia el Manel, amb la reparcel·lació tenim una varietat de propietaris molt diversa, de gent que està allà i que està tranquil·lament i que ja té la casa, està edificada, o l'edificació, el que sigui, i d'altres que el que volen és, doncs, diguéssim, allò és el seu negoci, no? I que volen transformar-ho, i que per tant doncs, tenen uns altres ritmes i uns altres maneres de fer. No? En tot cas, bueno, efectes a l'aprovació definitiva del projecte de reparcel·lació, doncs, un cop està aprovat el projecte de reparcel·lació, s'ha de produir la inscripció en el registre de la propietat, que això ja ho hem explicat, requereix de l'aprovació, notificació i l'aprovació definitiva a tots els interessats, acord d'aprovació definitiva ha de ser ferm en via administrativa i els efectes, doncs, la cessió a l'administració, a l'Ajuntament o administració actuant de tots els terrenys de cessió obligatòria i gratuïta, vials, equipaments, etc. La redistribució de les propietats redefinint el seu títol, l'afecció real de les parcel·les adjudicades al compliment de les càrregues i en qualsevol cas requereix notificació a totes les persones afectades i l'acreditació que han pagat o dipositat les indemnitzacions als propietaris als quals se'ls adjudiquen les finques resultants, així com les indemnitzacions per extinció dels drets preexistents. La formalització del projecte de reparcel·lació, que és, doncs, pot fer un document administratiu o mitjançant escritura pública. Aquí, si ho fa el secretari, doncs, té un cost, que és zero, no sé que tinguin una taxa, que també seria possible, i si és el notari, doncs és els arancels que cobra el notari al respecte. Bueno, ja tenim doncs, el projecte de reparcel·lació inscrit, ja ha fet totes les sessions, ja està afectat i llavors ja passaríem a la fase d'execució de les obres. Llavors, però què passa si volem fer algun canvi? No? Llavors, la llei ens diu, bueno, si volguéssim fer un canvi, bueno, el que ens faltaria un cop executades les obres doncs és fer el compte de liquidació definitiva. Però en tot cas, un cop aprovat el projecte de reparcel·lació, podem fer canvis? Pues sí, doncs podem fer canvis de projecte de reparcel·lació, que vol dir el mateix sistema que hem fet per inicialment, o el tema de fer una operació jurídica complementària, que és una mini reparcel·lació per uns aspectes molt determinats. No? Llavors, la característica de les operacions jurídiques complementàries, que és una operació jurídica, és complementària i que no es pot
oposar al projecte de reparcel·lació ni a les determinacions del pla urbanístic. Aquí amb la llei hi ha diversos supòsits, no sé si cal que el repassem, però bueno, quan tingui per objecte la formalització de l'acord unànim respecte al trasllat de càrregues preexistents i compatibles. Doncs la tramitació es limita a la compareixença de les persones interessades i reflectir l'acord adoptat en l'acord de compareixença. Quan la rectificació tingui per objecte les circumstàncies descriptives de les finques aportades o resultants, sempre i quan no afecti la participació de les persones titulars de finques aportades a la comunitat reparcel·latòria o a la quantificació de l'aprofitament urbanístic atribuït a les finques resultants. O sigui, aquí només descripció, alguna cosa que ens hagin deixat amb la descripció de la finca. La tramitació es limita a l'aprovació per l'òrgan actuant, prèvia compareixença de les persones interessades, o en altre cas doncs es fa la prèvia notificació a les persones. O sigui, aquí descripció de finca, però no modifiquem els drets de la reparcel·lació. I quan la rectificació consisteixi en la realització d'alguna notificació omesa en el projecte, s'aplica el que disposa el partit anterior i la certificació de l'aprovació de l'operació jurídica complementària es limitarà a especificar que la notificació ha estat realitzada i en el seu cas donar compte del contingut de l'acord o resolució adoptat sobre les al·legacions formulades. O quan la rectificació tingui per objecte la distribució entre totes o algunes de les finques resultants de la seva responsabilitat provisional per al pagament de despeses d'urbanització i els altres del projecte d'alteració de la seva quantia. També, a part d'aquests supòsits, que llavors doncs, hi ha per la determinació, quan l'apartat anterior, determinació de la quota, que hi ha una tramitació que consisteix en la compareixença, rectificació port i causa de l'adjudicació de finques en pagament d'obres urbanitzacions. Aquesta potser és la més interessant i que es pot fer servir, que després veurem clar que hi ha sistemes d'actuació de què es pot arribar a pagar i també amb sistema de cooperació, per entendre'ns, podem pagar les obres d'urbanització, les quotes d'urbanització mitjançant terrenys. I llavors això, al principi, no estava previst, però després es pot fer una operació complementària doncs, per fer aquesta previsió. Per llavors doncs, preveure que aquestes obres d'urbanització doncs, es paguin en base de terrenys i llavors per això hem de fer una operació complementària. De temps no anem massa bé. El sistema, sí que clar, en funció del sistema que tinguem de reparcel·lació o d'expropiació no, doncs tenim algunes diferències amb el projecte de reparcel·lació amb la seva tramitació. No? Els sistemes de reparcel·lació és la compensació bàsica, concertació, cooperació i sectors d'urbanització prioritària. També dic que el decidir-se per un sistema o un altre, en principi és una decisió que ha d'adoptar el planejament o que després també es pot adoptar i que no hi ha una preferència d'un sistema o d'un altre. En tot cas, la llei diu que es pot optar per establir un sistema o un altre en funció de les necessitats, mitjans econòmics, la col·laboració de l'iniciativa privada i altres circumstàncies. Sí que hi ha, diguéssim, l'obligació de fer un sistema o un altre, si ho demana més del 50% de la propietat, doncs llavors sí que s'hauria de fer pel sistema de reparcel·lació o compensació bàsica, o si hi ha incompliment de la iniciativa privada, doncs llavors es passaria a cooperació o expropiació. Dintre d'aquests sistemes, quines modalitats tindríem amb la reparcel·lació? Amb la modelació de compensació bàsica doncs podríem tindre part de l'ordinària, doncs la reparcel·lació voluntària o el supòsit de propietari únic. La modalitat de compensació per concertació, que ara elaborem, i després la modalitat de cooperació del sector d'urbanització prioritària, aquesta l'única diferència és que quan s'actua per sectors d'urbanització prioritària els propietaris no poden presentar mai un projecte de reparcel·lació. És a dir, encara que actuem doncs, amb la modalitat de reparcel·lació per cooperació, els propietaris, si s'associen amb una associació administrativa de cooperació, poden presentar, tenen el dret de poder presentar un projecte de reparcel·lació a l'administració. És a dir, amb cooperació, qui ha de redactar i formular el projecte de reparcel·lació és l'administració actuant, però si els propietaris s'organitzen amb una associació administrativa de cooperació, poden presentar ells el projecte de reparcel·lació que després l'Ajuntament hauria de tramitar. En canvi, en els sectors d'organització prioritària sempre és modelat per cooperació i aquesta opció dels propietaris no hi és. Sempre és d'un ofici, diguéssim, el projecte de reparcel·lació que el fa l'administració. Modalitats de compensació bàsica ja hem dit que pot ser propietari únic o comunitat en pro indivis i reparcel·lació voluntària quan acordi l'Ajuntament.
La iniciativa doncs, sempre correspon als propietaris de finques que representin més del 50% de la superfície del sector o polígon i la resta de propietaris s'hi poden adherir perquè doncs, amb els sistemes d'actuació urbanística què passa si no s'adhereixen? No? Si algú no s'adhereix al sistema d'actuació, doncs, llavors aquí o es va per l'expropiació de les finques, que és la menys aconsellable perquè això en retrasa tot el procediment, l'ocupació directa del sòl afectat per sistemes, el pagament de les despeses d'urbanització mitjançant solars o la gestió de les quotes urbanístiques de forma similar a les derivades de la modalitat de cooperació. O sigui, amb compensació bàsica, d'acord amb els estatuts, es pot fer diguéssim, diverses coses. No? Doncs, expropiar les finques, és a dir, jo tinc establert amb els estatuts junts de compensació de que el propietari que no s'adhereixi el sistema d'actuació mitjançant la seva adhesió a la Junta de Compensació doncs passa a la via d'expropiació. Això es pot fer, però això provoca que llavors, doncs, fins que no estan expropiades les finques, que és un procés llarg, i que vol dir fins que no està fixat la valoració pel jurat d'expropiació, doncs no s'acaba el procés i per tant no puc seguir endavant. Això, o sigui, això es va modificar perquè abans sí que era obligatori i ara no. O sigui, jo inicio la Junta de Compensació amb un 50% o més d'un 50% de la superfície i els altres propietaris, si no es volen adherir, no s'adhereixen, però paguen igualment i en tot cas sí que han de presentar una garantia de que pagaran. Però pot optar, diguéssim aquí a la Junta, per dir no, jo els vull expropiar. Però això bueno, que provoca és que això es pot alentir el procés de reparcel·lació. En tot cas, si es volen adherir, han de presentar una fiança de quantia del 12% de les despeses estimades. I les finques d'aquesta gent, doncs, evidentment, estan afectes al compliment de les obligacions urbanístiques, encara que no estiguin dintre de la Junta de Compensació, però respondran igual que la resta de propietaris que sí que estan adherits a la Junta de Compensació. Quan actuem per Junta de Compensació, qui formula el projecte de reparcel·lació és la Junta de Compensació i qui genera les quotes urbanístiques és la Junta de Compensació i si no paguen amb el sistema voluntari, doncs, llavors es passa a l'executiva que ho ha de passar a l'Ajuntament. L'execució, la execució de les obres d'urbanització, bueno, reparcel·lació voluntària, és que volia passar el tema de les quotes, que si no ens donarà temps. La reparcel·lació voluntària, ja ho hem vist, s'ha de formular per totes les persones incloses. L'administració fa l'aprovació definitiva i notifica, i és més simplificat, el propietari únic també. El modalitat de compensació per concertació, aquest és aquell que és el sistema del concessionari, no? Que aquí els propietaris, que representen un 25%, doncs presenten una proposta, si hi ha més propietaris que representen el 20% de la propietat es fa com una espècie de concurs, i llavors tots aquests el que fan és que busquen algú que és el que s'encarga d'executar, de fer projecte de reparcel·lació, d'executar les obres, projecte d'urbanització, etc. I llavors aquí, qui li correspon a la reparcel·lació és aquest, perquè hi ha un pas previ de contractual. No? Crec que per l'hora que és, si no ja ho completem amb les preguntes. I anem a l'altre apartat, les quotes d'urbanització. Les quotes d'urbanització o quotes urbanístiques, aquesta és una institució francament curiosa perquè tot el sistema jurídic econòmic de l'execució de les obres urbanitzadores es basa en les quotes urbanístiques. O sigui, no? Totes les obres que es fan doncs, es cobren en base a unes quotes urbanístiques i que després vas a buscar una mica, diguéssim, què és la quota urbanística i no ho tenim definit enlloc. O sigui, de fet, si una mica, i ho he repassat una mica també per la ponència, és que amb el text refós de la llei catalana doncs, trobem dos articles que fan referència a les quotes, però no ens diuen què hem d'entendre per les quotes, i amb el reglament dos o tres més. Però en cap lloc ens diu què són les quotes urbanístiques, però
tot el procés, no? Diguéssim, tot el que... No, és una institució important i capdalt perquè doncs, se sustenti doncs, tot el procés d'execució urbanística, però no la tenim definit en lloc. En lloc ens diu que és una quota urbanística ni ens diu quina és la naturalesa. Llavors, això ho han anat completant els tribunals, però com a concepte legal, diguéssim, amb alguna norma, no en tenim cap, no? Llavors, bueno, he estat buscant i n'he trobat de la doctrina, no? Diu, què és una quota urbanística, no? Diu, es denomina quotes urbanístiques a les que en metàl·lic o en terrenys edificables han d'abonar els propietaris anticipadament o no per sufrugar les despeses d'urbanització en els sistemes d'actuació urbanística. Sí, vàlida, no? Un altre diu, són les quantitats assignades a cadascun dels propietaris dels terrenys afectes per l'actuació urbanística conforme a la distribució dels costos d'aquesta entre tots i cadascun d'aquells en proporció a la superfície dels seus respectius terrenys, que aquí ja podem trobar alguna variable, o en proporció al valor urbanístic dels mateixos, aquí sí, atenent a la classe o al tipus de sòl que es desenvolupi l'obra urbanitzadora. N'he trobat dos, però segurament n'hi deu haver més, perquè doncs, cada autor pot fer. Llavors, però com a característiques, doncs, podríem dir, les quotes s'abonen pels propietaris, això sí, vull dir, agafem el sistema que sigui, sempre l'abonen els propietaris. I que estan destinades a un únic destí, que és l'urbanització. O sigui, no es poden destinar a una altra cosa, a l'ingrés d'aquestes quotes. Les quotes d'urbanització són consubstancials als sistemes de reparcel·lació urbanística. Si no està a referència a un sistema d'urbanística, doncs potser podem parlar de condicions especials o de no sé què, però això fa referència doncs, a un sistema d'actuació urbanística, podem utilitzar quotes urbanístiques. Les quotes d'urbanització es poden exigir a la bestreta. Doncs podem demanar fins a 6 mesos de la previsió d'execució, només, perquè això després, un cop aprovat el projecte de reparcel·lació i establir la quota, després l'Ajuntament ha de generar unes quotes i podem demanar que ens paguin, però dir, escolta, si en 6 mesos executaré aquest percentatge, n'hi puc exigir aquests 6 mesos, no n'hi puc demanar més, perquè això, doncs, o esperar a executar i a mesura que vaig executant vaig generant les quotes corresponents. Bé, llavors, no tenim un concepte clar, diguéssim, legal, tenim doctrinal. Estaríem d'acord que amb aquestes característiques, doncs segurament que tots estem d'acord que aquestes són les característiques de tenir una quota d'urbanització. No? I això fa referència també, diguéssim, al fonament i la naturalesa de les quotes d'urbanització. No? El fonament, doncs, diu, es troba en la necessitat de trobar un mitjà eficaç i just de finançament de l'urbanisme en proporció i justa distribució dels propietaris afectats. Això també ho diu un autor, però que tampoc, diguéssim, ja dic, les referències que hi tenim amb les normes, tant amb la llei i el reglament, són escassíssimes en relació a les quotes d'urbanització. No? I després, en relació a la naturalesa jurídica de les quotes, doncs, bueno, potser això, diguéssim, i això va relacionat també amb el tema de prescripció. Quina naturalesa té les quotes d'urbanització? Primer, fins i tot es va dir que tenien naturalesa tributària i podem trobar sentències de fa anys que deien que tenien una naturalesa tributària i que, per tant, la prescripció seria de 4 anys. Sí que podem dir que llavors les sentències posteriors, i potser aquí el criteri el fixa el Tribunal Suprem, la sentència 1491-2020 d'11 de novembre, que diu que no tenen naturalesa tributària, i que estableix el termini de prescripció en 15 anys, d'acord amb el Codi Civil, diguéssim, estatal. Que llavors, a nivell de Catalunya, el 2015 es modifica la compilació catalana i ho estableix en 5 anys. I per tant, doncs, a partir del 2015 a Catalunya, doncs, són 5 anys el termini de prescripció. Això també ho... Després ho parlem. Llavors, quins elements té les quotes d'urbanització? Elements subjectius. Quins subjectes actius? Doncs, bueno, en tenim molts, no? Perquè qui intervenen amb les quotes? Intervé qui els genera, no? Qui els paga? El punt segon, subjectes oberts al pagament, aquest és fàcil, sempre són els propietaris. Perquè ho paguen en metàl·lic o en terrenys, per tant, és els propietaris qui són el subjecte passiu de les quotes d'urbanització. Com a subjectes actius, en canvi, aquí hi ha més gent, perquè llavors aquí podem tindre administració actuant i l'administració actuant doncs, pot fer de forma directa, a través d'ens instrumentals, ens de cooperació, etc. La participació privada, i aquí tenim juntes de compensació,
concessionaris o organitzadores, que aquests són els que poden generar aquestes quotes. Per tant, com a subjectes actius, doncs tenim molts, com a subjectes oberts a pagament, només tenim el propietari, que és l'únic que paga. Determinació dels obligats al pagament. Doncs això es fa mitjançant la reparcel·lació, no? Sí, una reparcel·lació, una de les coses que ens diu és qui són els propietaris i quin és el percentatge que han de participar. Per tant, la determinació dels obligats del pagament doncs està en el projecte de reparcel·lació. Què vol dir això? Que fins que no tinguem projecte de reparcel·lació no podem generar quotes d'urbanització. O sigui, per tant, fins si bonament abans diguéssim, d'aprovar-se el projecte de reparcel·lació es volen establir participacions voluntàries dels propietaris a través de les juntes de compensació, doncs, bueno, però clar, com a ajuntament, si no tenim el projecte de reparcel·lació no podem generar, no podem generar quotes. Fins que no aprova el projecte de reparcel·lació i aquest és ferm en via administrativa i inscrit, no podem començar a liquidar quotes perquè són impugnables. En relació als elements objectius, doncs, quin és el fet imposable? L'activitat de l'administració per poder executar totes les obres d'urbanització. Fins que no es produeix això, doncs, no podem generar les quotes urbanístiques. Les despeses d'urbanització és la base imposable i el càlcul de les quotes, doncs, apliquem el percentatge del projecte de reparcel·lació en relació a les despeses d'urbanització. I generem una quota de liquidació provisional que després, un cop fem la liquidació definitiva, doncs, ja tenim sumat totes les despeses realment efectuades, doncs podem cobrar. Elements formals. Hi ha un procediment d'aprovació de les quotes? Això, com es fa? Si a vegades m'ho pregunto, jo també, perquè aprovo el projecte de reparcel·lació, hi ha la fixació, però llavors, després com fem per generar aquestes quotes? O sigui, la quota de liquidació et dona com fer-ho, però llavors allà et dona un percentatge i una càrrega a liquidació provisional del que d'allò, però llavors tu, diguéssim, la quota només et pots exigir, o sigui, allà et dius, aquest senyor hi ha una previsió que pagui 100.000 euros, però si tu no et gastes els 100.000 euros, no els hi pots exigir els 100.000 euros. Pots dir, hòstia, a veure, això com que dura un temps i tal, doncs ja li vull exigir els propers 6 mesos. Per tant, faràs mitja quota, un quart de quota, mitja quota, i això llavors implica que s'aprovi una liquidació de quotes. No? I crec que així, doncs, bueno, qui les aprova, aquestes quotes? Pues jo les faig fer pel mateix òrgan que aprova el projecte de reparcel·lació. Per tant, si és l'alcalde o si és la Junta de Govern, però que aprovi, doncs, en funció de la previsió de les despeses, un informe que digui que en els sis mesos es farà això, que després no ho fem i no sé què passa i tal, però bueno, però en tot cas, fer algú que digui que es gastarem això i en base a això genera una quota, l'aprovem i es notifica. I a partir d'aquí, doncs, bueno, la podem exigir perquè el que sí és la quota d'urbanística és un ingrés de dret públic, o sigui, no té naturalesa tributària però és un ingrés de dret públic i per tant llavors llei de procediment administratiu, llei d'hisendes locals, reglament de recaptació i per tant doncs, bueno, doncs el que sí que tinc que generar és genero la quota amb l'import que jo considero dels 6 mesos d'obra executada, de previsió d'obra executada, l'aprovo, notifico, dono uns terminis d'ingrés en voluntària i si llavors no paguen, doncs es passa a executiva. Però tinc que anar fent tot aquest procediment. No? Fraccionament i ajornament del pagament. Això també ens ho poden demanar. Oiga, doncs llavors aquí, com un altre ingrés públic, escolti, és que jo vull pagar amb terminis, a veure si m'ho puc fraccionar, ajornar, doncs, bueno, doncs llavors, com qualsevol altre ingrés públic, doncs mirar-ho, garanties, etcètera, o vull fer pagament en terrenys. O sigui, jo el projecte de reparcel·lació no ho he previst, però llavors dic, escolta, és que jo no puc pagar. Queden en terrenys. Com es fa això? Jo dic, mira, és que no puc. Pagui en terrenys. Com ho fem? Algú ve allà?
escolti, com, quedi'ns els meus terrenys perquè jo no puc pagar les quotes. No, no, no volem saber res i l'expropiem i l'embargarem i subestarem i vostè mateix. Potser no surt, és, aquest pot ser una via. Però si vol pagar amb terrenys, com ho fem? Valorem... Ara us feia una prova, perquè abans ho he explicat, això. És el checklist de si ho escoltava algú. Escoltava. Sí, però això clar... Sí, però com diguéssim, com ho articules, això? Veus? Molt bé, veus? A través d'una operació complementària, doncs, articules aquest pagament de terrenys. Doncs aquí valores els terrenys, tens les quotes i tal, i articules doncs, el percentatge que et quedes. Perquè, clar, si et paguen terrenys, després aquests terrenys han de passar a nom de l'Ajuntament. I com hi passa a nom de l'Ajuntament? A través de l'operació complementària. Per tant, tramites l'operació complementària i d'aquella finca, si en té dos, te'n quedes una o tres, doncs, clar, allò s'inscriu en el registre i aquella finca passa a ser a nom de l'Ajuntament. O de qui sigui. Això també s'ho pot plantejar la Junta de Compensació, el concessionari, etc. Vale. La recaptació en via executiva també... Si es fa per iniciativa privada, sigui junta de compensació o concessionari, teòricament també es pot establir un conveni amb l'administració, però el normal és que, diguéssim, el cobrament en voluntària ho facin ells, no? Ells gestionen, estableixen uns terminis entre els seus propietaris i, doncs, bueno, doncs si no compleixen, ve l'Ajuntament i ells no poden fer la via executiva i l'ha de fer l'Ajuntament. I llavors doncs, bueno, pot establir el conveni que sigui, si ho fa directament l'Ajuntament, si ho fa amb la Diputació a través del Servei de Recaptació, però bueno, doncs, l'executiva de les quotes d'urbanització amb un sistema d'iniciativa privada ho ha d'assumir l'administració, amb el premi que s'estableixi, etc. Que hem d'exigir doncs, que d'acord amb els seus estatuts o les normes s'acrediti que se'ls ha donat aquest termini involuntari, acreditin que no s'ha complert i en base a això iniciar doncs, el procés amb executiva. Però que s'hi aplica i a partir d'aquí doncs, bueno, doncs es pot generar el 20% els interessos i pot acabar l'embargament o que s'ho quedi l'administració. També hi ha la possibilitat, que això hi ha juntes de compensació que ho fan, de suspensió dels drets dels socis d'autors. Igual que amb els comerços de propietaris es fa, doncs amb les juntes de compensació també es pot fer que el soci amoroso no vota. I llavors doncs, bueno, doncs això és un... també que ho poden establir les juntes de compensació. Garantia de les quotes d'urbanització, doncs, clar, tindrem la garantia de que està inscrit i que aquella finca està afecta al pagament d'aquestes quotes d'urbanització. I aquella afectació no marxarà fins al cap de 7 anys o fins al moment que s'acrediti que s'ha pagat tot i llavors amb un certificat tu vas abans dels 7 anys, pots anar a la teva, al registrador i et pot aixecar aquesta càrrega. Quins recursos hi caben contra les quotes d'urbanització? No, no, les quotes d'urbanització o quotes urbanístiques. O sigui, hem dit que l'Ajuntament doncs, aprovem el projecte de reparcel·lació, però després hem de generar aquestes quotes perquè no li exigim de cop tota aquella quota, sinó que aprovem unes quotes, li exigim, donem uns terminis, tal. Contra aquest acord, quins recursos hi caben? Sí. Reposició, preceptiu o diguéssim com si fos un ingrés de dret públic, per qual és preceptiu o voluntari? Però amb els ingressos de dret públic vols dir que està establert? O sigui, que sigui obligatori? Per tot el que són... D'allò jo crec que sí, però jo crec... Jo crec que és voluntari, Jo crec, ara si vols doncs ho mirem, però jo diria que és voluntari el recurs, que no és obligatori, però sí que hi cap contenciós administratiu, perquè el recurs de reposició és, amb la llei d'hisendes locals és en base a les taxes, els impostos, preu públic, amb tot això. Amb els altres no és preceptiu. Hi ha altres ingressos de dret públic, per exemple, les sancions administratives.
sancions, sí. Hòstia. Sí. Bueno, pues si tens raó tu, serà que és preceptiu, però jo m'ho miraré. No sé si algú més té alguna experiència amb això que ens pugui ajudar. Però jo diria que no, però pot ser que ho mirem després, si de cas. Vale, i la prescripció de les quotes d'urbanització, que bueno, això ja hem parlat, de que hi havia diferents criteris, però que després del 2020 es va fixar doncs, el criteri de que no és un ingrés tributari, que per tant s'aplicava al Codi Civil i que per tant el criteri de prescripció són 15 anys i en el cas de Catalunya són 5 anys. Aquí el tema és a partir de quan compta la prescripció d'això. Diguéssim, no? Perquè teòricament les quotes no prescriuen i aquesta prescripció es donaria a partir que es fa la recepció de les obres i s'aplica, no? Perquè llavors a partir d'aquí doncs tindríem els 7 anys. Estic parlant de la prescripció per poder generar quotes d'urbanització. O sigui, fins quan puc generar jo quotes d'urbanització? O sigui, fins que l'obra no estigui acabada, entenc que pot generar quotes d'urbanització. O sigui, el moment que està l'obra recepcionada, doncs ja a partir d'allà sí que hi ha en compte la prescripció i per tant ja no puc generar més de 5 anys i ja no puc generar més quotes d'urbanització. Això és diferent a, diguéssim, a l'obligació, no? la garantia que ens dona el registre de la propietat. El registre de la propietat, això són 7 anys, però el propietari, si les obres d'urbanització no estan fetes, seguirà responent. Veurem com li puc exigir, això és una altra història. Però mentre les obres d'urbanització no estiguin acabades, no iniciaria la prescripció de poder exigir quotes d'urbanització. L'únic és que, clar, això és, diguéssim, a partir que es fa la recepció, l'acte formal de recepció de les obres i liquidació, doncs ja el tenim, però també diguéssim, aquí entraria que si fem una recepció tàcita també ens entraria això. O sigui, clar, si posem els carrers ja a disposició del públic en general, no han recepcionat, però ja es fan servir, doncs aquí ja tenim una recepció tàcita. Per tant, doncs cuidado, perquè aquí doncs, l'inici de la prescripció seria a partir de la recepció expressa o tàcita de les obres que podríem tenir. I, en tot cas, que moltes vegades no es fa, s'ha de fer la liquidació definitiva. És a dir, parlem de liquidació provisional, execució d'obres, exigència de les quotes d'urbanització, pagament, embargament, el que sigui, però després s'ha de fer la liquidació definitiva. Una liquidació definitiva s'ha d'aprovar i dir, escolta, aquella previsió que vaig fer de despeses, de 100, doncs resulta que ha valgut 120, o en vez de 100 ho he fet per 90. I llavors tinc que aprovar aquesta liquidació definitiva. I el procediment és igual que el projecte de reparcel·lació. Aprovació inicial, notificació, informació pública i aprovació definitiva. I llavors això genera una liquidació definitiva que es pot inscriure en el registre de la propietat i llavors aquí té una afectació de 2 anys. Llavors, un cop fet això, això s'inscriu en el registre de la propietat i ja no és liquidació provisional, sinó que ja respon a la liquidació definitiva. Llavors ja hi tens allà, doncs, que respon ja de la liquidació definitiva i aquesta afectació dura 2 anys. I segurament hi ha coses que han passat més de pressa, però si us sembla ho deixem aquí perquè ja són 2:15 i si voleu fer preguntes. Si voleu fer preguntes, doncs allà tenen el micro. Bueno, és que tinc moltíssimes, però bueno. Per exemple, el que no em queda molt clar, per desgràcia, o no li queda molt clar al registre, i a mi tampoc, és el límit entre quan estem davant d'una reparcel·lació econòmica i una reparcel·lació ordinària. Perquè en el meu cas, per exemple, li plantegem reparcel·lacions d'urbanitzacions, com molts d'aquí, dels anys 70, que estan pràcticament consolidades, edificades,
i que potser li manca doncs, formalitzar les sessions, i abans has deixat clar que si manca exclusivament formalitzar les sessions de promotor, doncs en principi podríem anar per la via de la reparcel·lació econòmica. A mi no m'ho admet, per regla general, amb l'excusa, que em sembla molt heavy, que bueno, ara amb la normativa doncs, s'ha d'allò referenciar i que lògicament quan hi ha referenci doncs, detectaré que hi ha petites variacions, però no hi ha en realitat una redistribució de terrenys. Els propietaris de les aportants i les resultants són idèntics, no hi ha cap canvi. Com a molt pot haver-hi algun reajustament de, lògicament de la realitat consolidada. I ja amb això, òbviament, doncs el cost pel registre de la reparcel·lació ordinària no serà el mateix que l'econòmica, però a mi m'ho para constantment. No ets l'única que t'has trobat amb això. Nosaltres hem arribat a convèncer el registrador de que si no hi ha nova adjudicació de parcel·les és confirmació de les titularitats antigues, no haver-hi aquesta nova adjudicació ni nou objecte d'adjudicació, no cal georreferenciar res. I per tant això és un dels supòsits exclosos d'arribar aquí. Va durar 10 minuts la discussió, però compro pulpo. Respecte a l'altra, respecte a la formalització dels terrenys públics, que aquesta sí que exigiria la georreferenciació, aquí no vam discutir i aleshores sí que estem en, diguem, en vies d'inscriure un projecte de reparcel·lació econòmica en la que part és, o sigui que és, diguem, econòmica quan els drets són els particulars i sí que inscriu els terrenys de domini públic. Però això va ser, això és un cas concret, el teu és un altre registre pel que veig. I una cosa que no em queda, que m'embolico una mica, és amb el tema de la propietat fiduciària d'un bé que no té titular, un bé vacant, que l'Ajuntament estem en cooperació i llavors es posa com a propietari fiduciari. Llavors l'Ajuntament ha d'assumir el pagament de les quotes d'aquesta propietat i quan finalitza el procediment de reparcel·lació, la titularitat, li haig d'entregar a l'Estat, a la Generalitat, com a bé vacant o com... Sí. I pago les quotes. Però bueno, tu pots cobrar en terreny, no? Bueno, sí, em quedo el terreny i el subhasto. Tu gestiones, però després, clar, es lliurarà doncs, l'Estat o la Generalitat, perquè és qui es queda doncs, els béns que no tenen cap propietari, no? Conegut. Val. I l'última pregunta. No. Aquesta, quan heu dit recepció tàcita, jo crec que molts se'ns han ficat els pèls de punta i jo crec que en els ajuntaments callem i bueno, mirem així una mica de reull. Sobretot quan som ajuntaments que tenim moltes urbanitzacions i no tenim capacitat de gestió i són les famoses urbanitzacions amb dèficits bueno, que ja estan edificades amb llicències i tot, ens trobem en situacions de recepcions parcials. Parcials, però que el servei mancant, per exemple, em trobo un cas que és compensació. Jo ja no sé ni si la Junta... Bueno, no està dissolta formalment, però busca'ls, no? I potser manca un servei concret per executar exclusivament per poder donar per conclosa la urbanització. Clavegaram. Pues clavegaram. o abastament d'aigua. Por poner otro abastament d'aigua. Clar, això van passant els anys i ni uns ni els altres. Vull dir, l'Ajuntament no pren la iniciativa, que hauria potser de subrogar-se, o requeria la Junta, però clar, ja dic que per molt que requereixis no hi ha resposta. Llavors, ja no sé quina és la manera d'actuar. L'Ajuntament subrogar-se políticament segur que no és la voluntat. Jo ja no sé si potser anar per la via de recepció tàcita i a través d'una obra ordinària que contribueixi a l'Ajuntament un percentatge com contribucions especials o buscar alguna sortida perquè són moltes urbanitzacions. Clar, en el moment que diguis recepció tàcita d'una urbanització vindran les altres 29 o 28 a picar la porta per altres serveis i això també té el seu perill. El que passa és que el que no pots fer és recepció tàcita de serveis inexistents. O sigui, si el servei no està fet, no el podràs recepcionar. Són serveis molt deficitaris si existeixen i no funcionen, llavors potser tindràs problemes. Clar, si no tens el servei de clavegram, doncs, per molt temps que no està recepcionat tàcitament mai, perquè no existeix. L'altra cosa és que si està fet i l'Ajuntament no ha fet res, perquè l'Ajuntament pot actuar. Si la Junta de Compensació no hi és, doncs clar, teòricament per l'execució urbanística hi ha uns terminis en el planejament i si no es pot fixar l'administració a partir dels quals, si requerir
a la Junta de Compensació i la causa és substituir-la. Llavors, si l'Ajuntament no ho ha fet, ja hauria, però no ho hem fet i hem arribat a aquest punt. Pues què creieu que té més avantatges o més desavantatges? Anar per la via ara ens subroguem i actuem nosaltres o per la via de la contribució? Amb el, no tema, que... el tema de les condicions especials, hòstia, jo, aquí vol dir que l'Ajuntament, les condicions especials també és un món, eh? Ja. Ho dic perquè... Bueno, per evitar el tema de recepció... Llavors, clar, però... l'Ajuntament com a mínim haurà de posar un 10%, i si et posen un recurs, igual acabes pagant un 50%. I igual algú diu que l'Ajuntament aquí no hi corresponen condicions especials, perquè, clar, jo crec que per anar per condicions especials hauries de modificar el planejament i a dir que, no sé, no, que hi ha l'àmbit, o sigui, clar, bueno, que potser ja... Sí, dir que ja està tot fet i, per tant, llavors vas d'allò, però clar, les condicions especials, cuidado, perquè llavors l'Ajuntament acabarà pagant una cosa que haurien de pagar els propietaris. A veure, tens un problema, amb 29 urbanitzacions és un problema indesitjable per tots, però... Mira, per experiències hem tingut tots en aquestes històries, jo diria que hem de partir d'un supòsit, que és que la funció pública de l'urbanisme és de l'administració, no és de cap altra. És a dir, que la delegui temporalment als particulars perquè tinguin un interès més immediat no significa que no sigui... No només una cosa que puguis fer, sinó que hagis de fer necessàriament. Per tant, l'Ajuntament, en tots els casos, que és qui aprova el planejament i és qui l'ha d'executar, si la Junta de Compensació és inoperant, ha de canviar el sistema sí o sí. O sigui, no és optatiu. Tots aquests ajuntaments que coneixen tots, que dona com molta por a assumir això, és que diria que no és una opció. És que essencialment... Però tot això ha donat perquè un il·luminat en el seu moment se li va ocórrer canviar cooperació pràcticament 25 de cop. Sí, però no és un il·luminat. Pensa que tard o d'hora... No, que no tinguis capacitat de gestió per portar-lo a terme, ja ho entenc. Però d'il·luminació poca, perquè és a dir, quina altra alternativa hi ha? Deixar-ho en mans dels particulars a veure si algun dia gent que no és la seva feina, que són fusters o són mecànics o són arquitectes, no sé, és a dir, que no es dediquen a la promoció immobiliària, hagin de desenvolupar un sector per compensació. Això és absurd, és a dir, això no funciona. Totes les urbanitzacions de Catalunya acabaran per cooperació, sense excepció. I aleshores que els ajuntaments necessitin suport tècnic i suport financer, tampoc tinc cap dubte. A mi un món ideal, canvis legislatius, el que dius em sembla perfecte, però no comparteixo, perquè la realitat és que els recursos no els tenim ni tampoc ens els ofereixen. El seu dia es va aprovar una llei de barris on ens donarien uns diners dels ajuntaments. Una llei d'urbanitzacions del 2009. Que al final ens van pagar una part i va quedar allà. Però mira, com a novetat, a la llei 3/2022, parlo de memòria, em sembla, de la llei d'acompanyaments als pressupostos de l'any passat, ha modificat ara la llei el reforç de la llei d'urbanisme, ha afegit una disposició addicional, la 25a, que et dona una certa possibilitat quan el clavegram, que és un dels problemes greus, doncs mira, agafa-la per les banyetes i dius ja tinc això, perquè si no... Bueno, però no era el clavegram. Què? Com, perdona? Que el servei en qüestió no era el clavegram, però sí, estic al cas d'aquesta... Bueno, són les eines amb les que tenim, no tenim més. Sí, el que passa és que quan és compensació, com els mateixos propietaris estaven limitats a que no poden edificar mentre no estigui tota l'obra tal, són els primers interessats i els que es mouran més àgilment potser que tristament l'administració. La meva experiència em diu que els propietaris, per molt bona voluntat que tinguin, són inoperants. De fet, són 100, 200, 500 persones amb interessos diferents, amb cultures diferents i que no funciona. Imagina't una comunitat de propietaris de 200 persones, és que és impossible posar-se d'acord. Jo no veig altra alternativa, El que passa és que evidentment s'ha d'acompanyar tots els ajuntaments, perquè això és un problema que no pot abordar un ajuntament petit, impossible. Merci. Sembla que hi ha una altra pregunta per aquí davant. Hi havia alguna pregunta també. Diu, es poden demanar bestretes de quotes d'urbanització si encara no s'ha aprovat i inscrit al registre la reparcel·lació definitiva? Realment és una... Diria que aprovat sigui inscrita, no? Es poden demanar bestretes de quotes d'urbanització si encara no s'ha aprovat o inscrit en la llista de la parcel·lació. Demanar-les sí, però clar, si després hem de fer efectives tindrà problemes. Això també. Sí, això... Bueno, perdona. Sí, no, el Parlament de Terrenys, sí. Les oposicions jurídiques complementàries, com se fan les valoracions? Com en aquest cas, Teòricament, amb la reparcel·lació tens unes valoracions dels terrenys, no?
Ja l'has feta i entenc que podria servir aquella amb una actualització, però podria ser aquella, perquè tu ja tens un valor, perquè per fer la reparcel·lació has fixat un valor. Sí, una altra cosa és que requereixi una actualització, però jo crec que el mètode hauria de servir aquest. De l'Ajuntament. Clar, però si doncs tu pagues les quotes, eh? Clar, o sigui, les obres, l'Ajuntament no és cap negoci, eh? I en tot cas ha de decidir si vol fer-ho o no, eh? Això és una altra cosa. Però, diguéssim, si ho vol fer, clar, l'Ajuntament paga les quotes que ha de pagar aquell propietari i a canvi es queda una part dels terrenys d'aquell propietari. Clar, perquè home, si a sobre l'Ajuntament paga les quotes i aquell senyor es queda als terrenys, i, doncs, clar, és un mal negoci, això. No, no, si és la Junta de Compensació, clar, si és la Junta de Compensació s'ho pot quedar la Junta de Compensació. Sí, clar, jo pensava, si és en sistema de cooperació, serà doncs l'administració. Si és amb Junta de Compensació s'ho pot quedar la Junta de Compensació o s'ho pot quedar el concessionari de la urbanitzadora, també. Aquest ja se'n queda de terrenys, però vull dir que se'n pot quedar. I això s'acaba determinant per un acte administratiu? Sí, en definitiva la operació jurídica s'acaba aprovant per l'Ajuntament, és un acte administratiu. No tenen preus convencionals? Home, entenc que poden haver converses i valoracions, però clar, l'Ajuntament és el que ha de fixar el preu, perquè a més d'interessat, i que no està obligat l'Ajuntament a quedar-se a terrenos, això també... No, és una opció. Sí, és una opció, però no és una obligació. Perquè a vegades, en una decisió d'aquesta, pots quedar tots els terrenos i l'Ajuntament paguen les obres i l'Ajuntament se la arruïna. Vull dir que... Clar, vull dir que cuidado. I llavors el procediment seria el tràmit d'audiència i la solució. Sí, sí, sí. Entenc que aquí hi ha una sol·licitud, una negociació prèvia, l'Ajuntament decideix des del punt de vista d'oportunitat si ho vol fer o no, i a partir de dir que diu sí que ho vol fer des d'un punt de vista d'oportunitat, llavors articular l'operació jurídica complementària. Però és que, si no és que són terrenos aquí amb un polígon industrial que t'interessa, això és un lío. A més, els ajuntaments estan en les situacions que estan, perquè si... Normalment no és un bon negoci. No és un bon negoci. Perquè si és un producte que surt... no s'ho vendrà per aquests valors de repercussió a l'Ajuntament, sinó que s'ho vendrà al mercat. Perquè aquests valors normalment no són els valors de mercat, una aproximació al valor de mercat. Per tant, si és un producte que pot sortir al mercat, s'ho vendrà lliurement sense tinguer que anar a l'Ajuntament. Llavors aquí ja depèn de l'Ajuntament si estratègicament l'interessa, si té diners, pot fer-ho, etc. Ja és una decisió. I després aquí hi ha IVAs, aquí hi ha IVAs... Això, vull dir, amb aquests supòsits es genera IVAs i històries, En aquest, tu quan et quedes el d'això, jo crec que aquí se't liquida IVA. Aquest, el terreny aquest que passa a nom de l'Ajuntament a canvi de terreny, o sigui, per un cantó pagues les quotes i tu et quedes terrenys, aquesta transmissió, que no és una transmissió gratuïta, sinó que és onerosa, a canvi de les quotes, aquí genera IVA. I l'Ajuntament es quedarà això, però haurà de pagar l'IVA. Amb aquesta operació complementària, o sigui, si tu tens que pagar 100.000 euros de quotes d'urbanització i quedo terrenys per 100.000 euros, aquests 100.000 euros generaran un 21% d'IVA que l'Ajuntament haurà d'ingressar. Sí, no és massa bon negoci, Alguna pregunta més? L'última telemàtica. Què passa quan s'extingeix la càrrega prevista al registre pel pas dels 7 anys i no s'ha prorrogat, però l'obra urbanitzadora està en curs i hi ha algun propietari que no paga? Bueno, diguéssim, si passa els 7 anys, desapareix la garantia hipotecària o registral preferent per poder cobrar les quotes, però si les obres d'urbanització no s'han fet, doncs el propietari té l'obligació de pagar aquestes obres d'urbanització. El que passa és que l'Ajuntament haurem perdut aquesta garantia registral i si aquest senyor s'ho ven amb un altre, doncs tindrem un problema. Tindrem un problema que veure com ho cobrem, però l'obligació del propietari de pagar les obres d'urbanització pel fet que hagin
que desapareixi la garantia registral no la perd, o sigui, seguirà. Si les obres d'urbanització no s'han fet, doncs el propietari té l'obligació legal de pagar aquestes obres d'urbanització. L'únic és que si desapareix la garantia registral, doncs tindràs que tornar a generar a veure com cobres això. Et desapareix, li pots exigir el pagament a aquesta persona, però clar, et desapareix la garantia registral. Si aquest senyor s'ho ven, propietari s'ho ven amb un altre i resulta que és insolvent, doncs tindrem un problema de que llavors no podrem cobrar i haurem de generar una altra vegada una quota a favor del nou propietari i llavors com veiem com la generem. No? O sigui, una cosa és la garantia registral i l'altra és l'obligació de pagar les quotes urbanístiques. Són dues coses diferents. L'únic és que clar, aquesta garantia és allò que tu li exigeixo i tinc una garantia hipotecària que sempre em respondran. Si no tinc aquesta garantia, li podria ser exigint, però perdré aquesta garantia registral que tinc. Pues, no sé, veig. Uf, a veure, si hi ha moltes preguntes. Què passa? No, els acords de les juntes de compensació s'han de notificar de forma preceptiva aquells propietaris que no s'hagin adherit a la junta? Sí, sí, clar. Sí, això, bueno, sí. La junta de compensació es constitueix com a mínim en propietaris que representin més del 51%. La resta se'ls notifica perquè s'adhereixin. Si no s'adhereixen a la junta de compensació, doncs ja depèn del sistema que hagi establert la junta, que pot ser que aquesta gent poden seguir sense estar a la junta, però que pagaran les quotes igual que si estiguessin a la junta, o s'inicia l'expedient expropiatori si la junta de compensació ho ha establert així. He dit que bueno, no hi ha més secret. Doncs, si no tenim cap més pregunta, doncs moltes gràcies.